Cireres, de Montserrat Roig. Versió de Núria Martí Constans. Editorial La Mar de Fàcil. Llegit per Sílvia Llorente. Introducció i presentació llegides per Àngels Brunsoms. Producció Eugènia Torrella. Música i so Òscar Salvador. Perfil biogràfic. Montserrat Roig, Barcelona 1946-1991, va deixar amb només 45 anys de vida un extens mosaic d'articles periodístics, novel·les, contes i assaig que s'han convertit en un referent, tant del periodisme com de la literatura, a casa nostra i a escala internacional. La seva obra ha estat traduïda a 10 idiomes. El 2016 fa 25 anys de la seva mort. Roig va escriure, descriure i capbussar-se en les realitats del postfranquisme i la transició democràtica, des de la seva ciutat natal, Barcelona, amb la seva llengua materna, el català, i des de la finestra íntima de ser dona. La carrera literària de Montserrat Roig s'inicia als 24 anys, amb el llibre de contes Molta roba i poc sabó i tan neta que la volen, Premi Víctor Català 1970, i segueix amb les novel·les Ramona Adéu, 1972, El temps de les cireres, Premi Sant Jordi 1976, L'hora violeta 1980, L'òpera quotidiana 1982 i La veu melodiosa 1987. Seguirà el llibre de contes El cant de la joventut de 1989, l'assaig d'introspecció Digues que m'estimes encara que sigui mentida 1991 o l'única peça teatral Reivindicació de la senyora Clitomestres, 1990, entre altres títols. L'escriptora, a través de la novel·la de ficció, crea un univers propi de nissagues barcelonines i dona veu a diferents generacions de dones de l'Eixample burgès perquè expliquin les seves vides, les relacions, les aficions i l'època que els ha tocat viure, com la Barcelona noucentista, quan es declara la República el 1934 durant els bombardejos de la Guerra Civil, o les corredisses universitàries davant els grisos. Malgrat pertànyer a temps diferents, totes viuen encotillades pels rols de gènere imposats pel patriarcat. Només en els espais femenins permesos, galeries, patis i cuines, les dones es murmuren els secrets, somien els seus futurs i se senten lliures. Aquestes veus retraten la burgesia catalana, realitat i bressol social on l'autora creix. En el marc d'una família ja amb tradició literària, heretada del seu pare, l'advocat Tomàs Roig i Llop, i de la seva mare, vinculada al periodisme i al moviment feminista, Albina Francitorra. Cal destacar que Roig és autora de reportatges i articles periodístics, així com d'investigacions de profunditat. El 1977, tot just iniciada la transició democràtica, publica Els catalans en els camps nazis, després de 3 anys de recerca que la converteixen en una de les pioneres en assenyalar l'existència de republicanes i republicans als camps d'extermini nazis i la mort de 6.000 persones de l'estat espanyol. També va ser pionera en assenyalar la probable complicitat del ministre d'Afers Estrangers franquista, Ramon Serrano Sunyer, en el destí de les vides d'aquests apàtrides morts als camps de concentració de Mauthausen, Ravensbrück i altres camps annexos. Roig continua indagant en la crueltat del nazisme i investigant el setge de Leningrad en 2 llibres, Mi viaje al bloqueo, 1980, i L'agulla daurada, 1985, on recull testimonis de les persones sobrevivents al setge, entre els més de 2 milions de morts de fred i de gana. Aquest últim és un assaig que combina el periodisme i l'assaig històric, i pel qual va rebre el Premi de Literatura Catalana de la Generalitat el 1986. A més d'aquestes investigacions de profunditat, Roig va atrevir-se amb tots els altres gèneres periodístics. S'havia fet un lloc a finals dels anys 60 a les redaccions del Teleexprés, el Serra d'Or i com a redactora al Diccionari de Literatura Catalana. Més endavant va treballar per capçaleres com L'Avenç, Destino, Triunfo, Vindicació Feminista, Oriflama, Treball, Revista del PSUC on va militar i una llarga llista de mitjans. Va arribar a la televisió de Miramar amb el programa Personatges, 1977-1978, on va entrevistar amb el seu estil directe 49 personalitats.
El 1986 va seguir fent televisió amb el programa Búscate la vida, en el qual els joves eren els protagonistes, entre altres espais televisius més. També va aportar les seves reflexions a partir de fets d'actualitat a les columnes d'opinió Melindros, al Periódico de Catalunya, i en Un pensament de sal, un pessic de pebre, a l'Avui, fins als darrers moments de la seva vida. Després d'aquestes breus pinzellades entorn de la trajectòria professional de Roig, resulta més que justificat l'anhel que un seguit d'entitats que formem la Comissió Montserrat Roig, entre les quals hi ha l'Associació de Dones Periodistes de Catalunya, l'Associació Lectura Fàcil, la Direcció General de Política Lingüística, vulguem recuperar-ne el llegat 25 anys després de la seva mort. Aquí apuntaria dues raons entre un munt. En primer lloc, perquè generacions de nous lectors i lectores gaudeixin amb la prosa de l'autora, acurada, amena i de gran riquesa lèxica, també en el camp del periodisme. Aquests escrits que va deixar ens evidencien l'amor a una de les seves pàtries, la llengua nadiua. En segon lloc, per reivindicar l'escriptora com a figura integral. La Montserrat Roig, veïna de l'Eixample, ciutadana de Barcelona, l'activista feminista i d'esquerres, l'escriptora i periodista. Tot llegint Roig, moltes dones i també homes ens hem sentit persones més lliures, més apoderades, més somniadores. Des de l'Associació de Dones Periodistes, aplaudim la iniciativa d'aquest exemplar de lectura fàcil, amb la finalitat que l'escriptora esdevingui un referent per a les generacions més joves i també per a lectors i lectores provinents d'altres cultures i llengües. A través del llegat de Montserrat Roig, tots ells i elles seran també éssers més lliures, més contradictoris, però també més agosarats i valents per capbussar-se i estimar la dolçor de la complexitat humana. Neus Ràfols i Garcia, Associació de Dones Periodistes de Catalunya. A en Quim Sempere. Presentació. Aquesta novel·la se situa a Barcelona l'any 1974, quan Natàlia Miralpeix torna a la ciutat després de 12 anys de ser-ne fora. De mica en mica se'ns explica la història de la família Miralpeix des del temps dels pares de la protagonista, que van viure la joventut abans i durant la Guerra Civil Espanyola. La guerra va començar el 1936 i va durar fins al 1939. Les tropes del general Francisco Franco van guanyar-la i Franco es va proclamar ell mateix cap de l'Estat espanyol. Va governar autoritàriament fins al 1975, any en què va morir. Durant el conflicte, Catalunya era el bàndol contrari a Franco i durant la llarga postguerra els catalans van patir una gran violència i repressió. Es van anul·lar el govern i les lleis catalanes, es perseguia la cultura catalana i es castigava amb presó i mort aquells que s'enfrontaven a les idees franquistes. Mentre Franco va governar, gairebé 40 anys, la policia tenia el poder i n'abusava, i a Barcelona es vivia amb por i resignació. Natàlia Miralpeix creix en aquest ambient trist i fosc i el 1962, a l'edat de 24 anys, decideix marxar a l'estranger. Quan torna, en té 36. Primera part. Temps perdut. Natàlia. Quan la Natàlia Miralpeix va tornar a Barcelona, va preferir anar al pis de la seva tia, la Patrícia Miralpeix, a la Gran Via, al barri de l'Eixample. El seu germà Lluís vivia a la part alta i rica de la ciutat, però la Natàlia no volia estar-se a casa d'ell. Perquè, tot i que havien passat 12 anys, recordava molt bé el dia que en Lluís l'havia dut a la clínica perquè tenia tants dolors al baix ventre. Ell se n'havia burlat i li havia dit: «Si vols cardar, fes-ho, però pensa les coses abans». Ara la Natàlia era a l'aeroport de Barcelona. Va agafar la maleta de la cinta transportadora i va sortir cap a fora. «Ja sóc a casa», va pensar. Encara tenia alguns diners i va demanar un taxi. El cel era gris. Feia venir mal de cap i son. Era el 4 de març de 1974. Feia dos dies
que havien matat en Puig Antic per raons polítiques. Era líder de la lluita obrera contra la dictadura espanyola de Franco. Al taxi, la Natàlia pensava en el seu amant anglès, que tenia 25 anys. «Cal que te'n vagis?», li havia preguntat ell. «Si no ho faig ara, no ho faré mai. Són 12 anys fora de casa». «Per què tornes a Barcelona, Natàlia?» «No ho sé», va dir ella. La Natàlia havia marxat el 1962, el mateix any de les vagues dels miners a Astúries i de la detenció d'en Grimau, un polític comunista. Van executar-lo l'any següent. Abans de morir, va dir que la seva mort seria l'última de les morts a mans dels feixistes. I ara mataven en Puig Antic. «Una altra mort, ara que torno», pensava la Natàlia. La Natàlia coneixia la història d'en Puig Antic perquè durant aquells anys que havia estat a París i Londres s'havia escrit amb una amiga que l'havia mantingut al corrent de la situació a Espanya. Quan van agafar en Puig Antic, acusant-lo sense proves d'haver disparat i mort un policia, la seva amiga li escrivia: «No el poden matar, ara que Espanya està a punt de ser admesa al mercat comú europeu». Però s'equivocava. Va ser jutjat i condemnat a morir al Garrotville. La Natàlia va llegir la notícia als diaris quan encara era a Anglaterra. No sabia què era el Garrotville. Aquella nit ho va preguntar al seu amant, que li ho va explicar. «El garrot consta d'una cadira, un pal vertical i una corretja de ferro. Lliguen la víctima a la cadira, que és tocant el pal, i li posen la corretja al voltant del coll. Després estrenyen fort la corretja fins que els ossos del coll fan crac, trencats». Era esgarrifós. La Natàlia no s'ho podia treure del cap mentre anava en taxi cap a casa de la tia Patrícia. Mirava per la finestra i arribaven ja a la plaça d'Espanya, que li va semblar bruta i lletja. Hi havia molts cotxes i autobusos i molt de soroll. La Natàlia havia enviat un telegrama a la tia Patrícia. «Vinc dilluns», deia. «M'estaré a casa teva fins que trobi un pis per mi». No es va atrevir a afegir-hi que no tenia diners. Però la Patrícia li era padrina i sempre li havia dit que ella n'era la preferida. En aquests 12 anys de ser fora, la Natàlia només havia vist dues vegades el seu germà Lluís i la seva dona, la Sílvia Claret. I només sabia coses de la família pel que ells dos li havien explicat. Mai no va escriure al seu pare, en Joan Miralpeix, amb qui s'havia barallat abans d'anar-se'n, i ell no li va perdonar que ella no tornés per l'enterrament de la mare, la Judit. Encara que durant 12 anys hi havia pensat molt poc, la Natàlia va sentir com un buit a l'estómac quan el taxista la va deixar davant de casa la tia Patrícia. Tot era igual que abans. L'escala de marbre, la barana, tot era al seu lloc. Una mica vell i gastat, però net. Va pujar fins al principal i va trucar al timbre. Algú va mirar per l'espiera. «Qui és?», va preguntar. Però la Natàlia no va tenir temps de contestar perquè la porta es va obrir i va sentir que algú l'estrenyia fort. «Per què no em deies l'hora en què arribaves?», va dir la tia Patrícia. Patrícia Miralpeix. La tia Patrícia vivia amb la minyona, l'Encarna. Abans havia estat minyona dels Miralpeix i vivia amb ells. Però quan es va morir la Judit, el pare de la Natàlia se'n va anar a viure amb el seu fill Lluís i la Sílvia. Llavors, l'Encarna es va quedar a casa la Patrícia. L'Encarna era andalusa, de Granada. Tenia els ulls, el cul i els pits grossos, el cabell
negre, i els llavis vermells. Quan s'estava amb els Miralpeix, era qui manava a la casa, sobretot el temps que la Judit va estar malalta. Quan l'Encarna va sentir el crit de la Patrícia a la porta, va pensar, la nena ja és aquí. Però va continuar rentant els plats del dinar com si res. Què s'havia cregut, la nena, estar-se tant temps a l'estranger en lloc de ser a casa quan la seva mamà va morir? Però de seguida es va aixugar les mans i va sortir al passadís per mirar la Natàlia per l'escletxa de la porta. No ha canviat pas, va pensar. Alta, el cabell recollit al darrere, una mica escabellada, els pantalons estrets, botes i un jersei amb el coll obert. La figura és jove, però ben mirat té arrugues a la cara, sobretot a sota els ulls. Ha envellit. Encarna, que no saps qui ha arribat? Va fer la Patrícia. L'Encarna va sortir i es van abraçar amb la Natàlia. Jo l'he criada, aquesta fresca, va pensar l'Encarna, i se li van escapar unes llàgrimes. Saps, Natàlia, l'Encarna se'ns casa, va dir la Patrícia. Als 52 anys es casa amb un vidu que ja té pis, i jo em quedaré sola. Que bé que hagis tornat, Natàlia. Mentre la Patrícia i l'Encarna parlaven del casament, la Natàlia va mirar cap a on abans hi havia el jardí. I el llimoner? Va preguntar. Ai, nena, va dir la tia, em vaig vendre el jardí. Em portava mals records. Me'l van comprar els del magatzem del costat per ampliar les oficines. Allà fora, on ara hi havia parets, hi havia hagut un jardí, amb un parell de mimoses i altres arbres, i amb un estany al mig. Al mig de l'estany hi havia una figura de nen nu i amb ales. Representava l'amor, però tenia la boca destrossada. A l'estany també hi havia granotes, i flors, i peixos vermells. Un any, quan eren petits, en Lluís i la Natàlia van treure tots els peixos de l'aigua per veure quanta estona trigaven a morir. L'Encarna els va descobrir. «Sou dolents!», els va dir. «La vostra mare us ho deixa fer tot!». El pis de la Patrícia continuava igual, però tot era més vell. «Voldria canviar la cuina, però el meu marit, l'Esteve, em va deixar una misèria quan es va morir», va dir la Patrícia. La Patrícia havia arreglat per la Natàlia l'habitació que donava el cel obert. «Pots quedar-te tot el temps que vulguis», va dir. «Em faràs companyia». Durant tota l'estona, ni la Patrícia ni la Natàlia van parlar de la família. La Patrícia sabia tot el que havia passat a casa dels Miralpeix i per què la Natàlia se n'havia anat. Però no volia parlar d'aquest tema per no molestar-la. La Patrícia i la Natàlia van sopar juntes. Espinacs, ous, pa integral i préssec en almívar. La Natàlia se'n va anar al llit aviat. A l'habitació sentia les remors del cel obert, veus apagades i algun crit de criatura, plors i rialles. Per fi, cap a les 12 de la nit, es va dormir. La primera idea que va tenir la Natàlia l'endemà va ser la de buscar feina. Aniria a veure una pintora amiga seva, l'Harmonia. Li calia trobar un pis petit per a ella sola. A l'hora d'esmorzar, va donar els regals a la Patrícia i a l'Encarna. Quan la Patrícia va veure el regal, una brusa blanca, amb bordats al voltant del coll i un tall a cada banda, va estar molt contenta. «Vols dir que fa per mi?», va preguntar mentre se la col·locava pel davant. Es va anar a mirar al mirall del bufet. «Roba fina», va dir. L'Encarna va fer el mateix amb el mocador llarg que li va regalar la Natàlia. Se'l va embolicar com un turbant i els colors llampants del mocador feien destacar-li els cabells negres com el carbó. La tia Patrícia havia canviat. Anava pentinada de perruqueria, se li veien les mans suaus i duia les ungles pintades de color de fusta. Enraonava i reia sovint. I abans, tan trista i mal vestida, caminava com una ombra
i no opinava mai, va pensar la Natàlia. Ara la trobava amb els cabells tenyits, les ungles pintades i parlant sense parar. Sí, havia canviat molt. Potser era perquè ja no hi havia l'Esteve, el seu marit. Potser estava més bé sense ell. Quan va acabar d'esmorzar, la tia Patrícia es va aixecar i va anar a buscar un cigarret d'un calaix del bufet. «En vols un?», va dir a la Natàlia, tota satisfeta en veure que ella se sorprenia. «Què fumes, ros o negre?» La Natàlia també va fumar. «Demà aniré a dinar a casa en Lluís i la Sílvia. Ja els ho he dit per telèfon». «Veuràs quin pis que tenen», va fer la Patrícia. «De passada veuré el papà», va dir la Natàlia. La Natàlia no va adonar-se de la mirada que la Patrícia adreçava a l'Encarna. La pintora Harmonia. Feia anys, la Natàlia havia anat a les classes de pintura de l'Harmonia. L'Harmonia era una dona de geni difícil, amb molt de caràcter, segura d'ella mateixa. La Natàlia sabia que els franquistes havien afusellat el pare de la pintora i que ella, de molt jove, havia fugit cap a França. Després, havia viscut 10 anys a Mèxic, on havia après la tècnica de pintar. En tornar a Catalunya, es va fer famosa. Era baixa i molt prima, amb els cabells grisos. Vestia com li venia de gust. Tant podia dur un ponxo del Perú com un sari indi. No creia en cap déu i vivia sola. Però ara deien que tenia un amant, un noi molt jove. També hi havia gent que afirmava que era lesbiana, que li agradaven les noies. Quan es trobava en alguna reunió amb altres pintors importants, tots homes, no suportaven que ella parlés alt i fort, com si es volgués imposar, i que digués sempre el que pensava. Era una cosa poc habitual en una dona, però no escridassava mai les alumnes. L'Harmonia havia influït en l'ànim de la Natàlia. Quan li feia classe, li va fer conèixer l'obra dels poetes catalans com Espriu, Carner o Ausiàs Marc. Com recordava la Natàlia les converses amb l'Harmonia? A casa seva no es parlava de poesia ni d'art. A la Natàlia li agradava llegir el poeta Màrius Torres. I quan va néixer el fill de la Sílvia i en Lluís, la Natàlia va insistir perquè li posessin el nom de Màrius. L'Harmonia deia a les alumnes que quan anessin pel món havien d'observar-ho tot amb molta atenció. La Natàlia ho va comprendre i quan ja era a Anglaterra va decidir estudiar fotografia perquè amb l'Harmonia havia après a contemplar el món. Durant un temps, l'Harmonia i la Natàlia s'havien escrit, però amb el pas dels anys havien deixat de fer-ho. Ara l'Harmonia ja l'esperava. La Natàlia li havia telefonat al matí. L'Harmonia va rebre la Natàlia vestida amb una bata llarga fins als peus, amb les mànigues amples. Fumava. Tenia el pis tan desordenat com abans. En una paret hi havia un enorme tapís i per terra llibres i piles de revistes i de diaris. L'Harmonia era una persona valenta. Sabia el que volia i aconseguia tot el que es proposava. La Natàlia pensava que era perquè no havia viscut la infància ni la joventut sota la repressió del dictador. Era perquè havia viscut una època en què les relacions entre persones eren molt més lliures. Per això podia viure a Barcelona com volia i amb qui fos. I per això no feia cap cas de les crítiques. En canvi, la Natàlia havia estat educada en un temps marcat pel franquisme. Era una societat en la qual es reprimien les opinions, els sentiments i els comportaments. I la Natàlia no es va atrevir a viure com l'Harmonia, sense preocupar-se de què pogués dir la gent. Per això se'n va anar a París i a Londres.
Ara la Natàlia comprovava que l'harmonia continuava tan segura com abans, una mica més vella, i que seguia fent moltíssimes coses. «Què penses fer?», va preguntar a la Natàlia. «Te'n tornaràs a anar?» «No, em quedaré, però necessito guanyar diners», va continuar. «Ja saps que vaig acabar barallada amb el meu pare. No vull viure amb la família. Suposo que m'ajudaràs. Des de fa 3 anys treballo com a fotògrafa. Sé que m'analitza. Sé que pensa que no faré res de bo», va pensar la Natàlia. Havia de demostrar a l'Harmonia que sabia què volia. L'Harmonia parlava d'exposicions i va dir que pintava, però que també es dedicava a la ceràmica. «Si et dediques a la fotografia, jo et recomanaré a un parell de revistes noves», va dir l'Harmonia. «Ara que hi penso, conec un editor que busca un fotògraf per les portades d'uns llibres. Ves-lo a veure i digues que has parlat amb mi». L'Harmonia va oferir un whisky a la Natàlia i va dir: «Ja saps què va passar dissabte, no?» «Vols dir la mort de Puig Antic?», va fer la Natàlia. «Digues assassinat. Han estat uns dies terribles». «Aquí no heu fet res?», va preguntar la Natàlia. «Tu eres fora, no pots jutjar», va respondre l'Harmonia. «Els comunistes no s'han preocupat d'aquesta mort. És clar que en Puig Antic era anarquista». «I tu has fet alguna cosa», va pensar la Natàlia, però no es va atrevir a preguntar-ho a l'Harmonia. Sílvia Claret. Aquell matí, la Sílvia es va llevar aviat. Volia anar al gimnàs i després passaria per la perruqueria. Estava contenta perquè la Natàlia havia tornat. «Però hauria pogut venir a casa, en lloc d'anar a ca la tia Patrícia, en un pis tan fosc i tan vell», va pensar. «Faré llom amb ametlles per dinar. I de primer, què faré?» Va arribar la dona de fer feines, que va preparar l'esmorzar. La Sílvia va anar despertant en Lluís i en Màrius. «No deixis el tocadiscos encès», va dir el seu fill. I va recollir de terra 2 revistes de motos. Després va anar a esmorzar. En Màrius va esmorzar de pressa. «Abans d'anar a l'institut, he d'anar a canviar la roda de la moto», va dir. «Dóna'm peles, mamà». «Una altra vegada, eh? D'on et penses que trec els diners, jo?» En Màrius es va arronsar d'espatlles com per dir «no ho sé», i es va rascar el gra de la galta. La Sílvia va agafar el moneder i li va donar un bitllet. En sentir que en Lluís entrava a la cambra de bany, va pensar: «Ai, no li vaig comprar el sabó per pells delicades». I va tancar els ulls mentre esperava un crit. «Sílvia!», va sentir que ell cridava des de la dutxa. La Sílvia va anar a la cambra de bany. «No me'n vaig recordar, Lluís», va dir. «Ara mateix sortiré i te'l compraré». «Ja saps que la pell em cou», va fer ell. La Sílvia va recollir la roba que en Lluís havia deixat per terra al dormitori. A en Lluís li agradava canviar de camisa 2 cops cada dia, matí i tarda. Ell va cridar un altre cop per demanar l'esponja i ella la va buscar a l'armari del bany i la hi va donar. Després, la Sílvia va anar a rentar-se a la cambra de bany d'en Màrius. El seu fill en sortia en aquell moment i va dir-li: «Vine d'hora a dinar, que avui hi haurà la tia Natàlia». «Per fi ha arribat?», va preguntar en Màrius. En Màrius no recordava gaire la Natàlia. Ell tenia 5 anys quan ella se'n va anar. La Sílvia Claret tenia molta feina a no engreixar-se. De seguida se li feia cel·lulitis al cul i a la cintura. Era morena com el seu pare i tenia el cabell rinxolat. Els rínxols l'havien desesperada quan la moda era dur els cabells llisos. Havia provat de tot per allisar-se'ls, però res. Ara s'havia posat de moda el cabell arrissat i no havia de patir.
La Sílvia tenia els ulls iguals que els del seu pare i n'estava orgullosa. Però també hauria volgut assemblar-se-li de caràcter. Era un home que sempre feia el que volia. «El que més m'agrada de tu és el teu pare», li deia en Lluís. En Joan Claret, pare de la Sílvia, havia nascut pobre i ara tenia molts diners. Era un home poderós. La Sílvia sempre havia estat la seva nena mimada. «Tu seràs una gran ballarina», li deia quan era petita. La va apuntar a classes de ballet i ella es va convèncer que aquella podria ser la seva professió. En Joan Claret havia tingut diversos negocis i ara la seva agència de publicitat era la segona més important de Barcelona. La Sílvia s'havia enamorat d'en Lluís perquè era tan home com el seu pare, tan decidit i amb tant de geni com ell. La Sílvia Claret va conèixer en Lluís a la masia que els Miralpeix tenien a Gualba, un poble a la vora del Montseny, un dia que va anar-hi amb la seva família. La tia Patrícia i la mare de la Sílvia eren amigues. Primer, en Lluís no va fer gens de cas de la Sílvia. «Les dones no serviu per a res», va dir. Però ho va dir d'una manera, abaixant les parpelles, que la Sílvia se'n va enamorar. «Si et cases amb mi», li va dir en Lluís, «has de deixar el ball». I ella va deixar de ballar. Ara, quan sentia la música dels ballets clàssics, com el Llac dels Cignes, plorava. I quan no hi havia ningú a casa, posava la ràdio i anava d'un cantó a l'altre del menjador ballant de puntetes. El prometatge amb en Lluís va ser molt ràpid. Tot va anar tan de pressa que van haver de córrer per preparar l'aixovar de la Sílvia. Hi havia 6 jocs de taula bordats a mà i amb puntes, 6 jocs de llit amb lletres bordades, 24 tovalloles, 24 draps de cuina i 6 draps de la pols. Per la núvia, 6 camises de dormir, 6 pijames, 3 bates de seda i puntes, mitges, calces, mocadors, joies, una mantellina i un mantó de Manila. Durant els primers anys de casada, la Sílvia va oblidar el ballet. Tenia en Màrius i totes les coses boniques de la casa. Al començament, en Lluís la tractava com una reina. S'hi sentia protegida dins dels seus braços. En Lluís treballava amb el seu pare, que també era arquitecte. El pare de la Sílvia, en Joan Claret, va ajudar en Lluís a obrir el seu propi despatx d'arquitecte. En aquella època, la Sílvia no s'adonava que els dies passaven. I aviat van passar els anys. Si li haguessin preguntat com se sentia, hauria dit: «Doncs molt feliç, per què m'ho pregunteu?». Però quan es mirava al mirall de l'ascensor, iniciava un pas de dansa i parava, i es deia: «Ets tonta, nena». La Sílvia sempre estava nerviosa i plorava per res. «La Natàlia sí que és forta», pensava la Sílvia, encara que desaprovava que se n'hagués anat enrabiada amb el seu pare, deixant-lo sol amb la Judit, la seva dona, que ja estava malalta. Mentre la Sílvia preparava la camisa en Lluís, li va preguntar: «Què li diràs a la Natàlia? Trobarà estrany que el papà no hi sigui». «Li explicaré la història del papà si m'ho pregunta», va fer ell. «Dóna'm els pantalons beige i la camisa caqui». En Lluís es va acabar de vestir i la Sílvia li va dir: «La Natàlia ha telefonat i ha dit que vindria a dinar». «Sí que va de pressa, aquesta», va contestar en Lluís. La Sílvia va endreçar el dormitori i va obrir la finestra. Va posar les sabatilles del seu home al sabater. En ajupir-se, va veure un forat a la moqueta amb les vores cremades. «Tan net i no sap llançar la cendra al cendrer», va pensar. Després va enviar la dona de fer feines a comprar. «No aniré al gimnàs», va dir-se. «No tindria temps. I què faré de primer plat?» Thank you.
Lluís mira el peix. En Lluís mira el peix va agafar el cotxe del garatge de la casa. Hi havia alguna cosa que l'inquietava i no sabia què. Cada dia tenia més feina. Les cases que dissenyava tenien molt d'èxit. Tenia bones idees i tractava tots els clients com a senyors. En Lluís anomenava Santuari la seva oficina. Tenia llogades 20 persones, arquitectes, delineants, secretàries... Els arquitectes dissenyaven els plànols que ell signava. A ell, el que li agradava era passejar i viatjar per Catalunya i per l'estranger per treure idees. Era estricte i partidari de les superfícies clares i simples. Pocs elements decoratius. Per això no li agradava Gaudí i pensava que Barcelona necessitava un canvi total. Més intel·ligència i menys sentiments. Deia que vivia en un país d'imbècils i que en arquitectura anaven molt endarrerits. «No serem mai a Europa», repetia. En Lluís havia estudiat als jesuïtes, un col·legi religiós. Durant una curta temporada havia volgut ser capellà. La seva mare se n'hi va riure. «Per en Lluís la vida és com una escala», deia la dona. «Ell sempre vol ser el graó més alt». En Lluís odiava la seva mare, la Judit, perquè no el felicitava mai per les bones notes i no el trobava mai intel·ligent. La seva mare només havia estimat en Pere, el fill petit, que era mongòlic, i potser una mica la Natàlia. Però ell havia lluitat i havia aconseguit l'èxit treballant i volia que la seva mare ho sabés. Volia explicar-li tot, però ella estava malalta. La mare d'en Lluís i la Natàlia es va ferir l'any 1958 i va quedar mig paralitzada, amb el cervell perdut i asseguda per sempre en una cadira. Tot i això, en Lluís seia davant d'ella, a la galeria, i li explicava els èxits de la seva carrera. Explicava com guanyava el tennis i com n'era de ric. Però la Judit continuava amb la mirada perduda i el somriure infantil i babau. En Lluís aviat va oblidar tot això. La Judit havia mort i, si la vida era una escala, ell volia pujar fins al graó més alt. Era un home pràctic i va oblidar tot el que no li agradava. També va deixar de creure en Déu i no suportava la política. Li agradaven els cotxes i li agradava córrer. Volia un cotxe esportiu anglès potent. «Quan el tindré, donaré el cotxe vell a la Sílvia, ara que s'ha tret el carnet de conduir», pensava. Quin plaer quan corria! Quan corria no existia ni la vida ni la mort. Només importava guanyar els altres cotxes. Freqüentava els bars de carretera on hi havia dones, però li agradaven més els cotxes que les dones. Tenia dues o tres amants alhora, però si una sentia gelosia de les altres, la deixava. «No vull embolics, jo», deia en Lluís. Una altra de les passions d'en Lluís era el cinema. Sempre que podia, anava a Perpinyà, on feien pel·lícules que a Espanya estaven prohibides. De vegades es reunia amb els amics i miraven pel·lícules pornogràfiques amb escenes de sexe molt explícites. Un cosí seu comprava les pel·lícules fora d'Espanya i les miraven els diumenges a la tarda o als estius, quan anaven a Pineda, un poble vora el mar. En Lluís pensava que calia cuidar el cos per triomfar. Sempre que podia jugava al tennis, però cada vegada es cansava més. Es feia vell. El dinar. La Natàlia acabava d'arribar a casa del seu germà. En veure-la, la Sílvia li va fer un petó a cada galta. «Ens hauries pogut avisar, noia?», va dir la Sílvia. «T'hauríem anat a buscar a l'aeroport».
S'envellit, va pensar la Sílvia. Els homes encara no han arribat. Vine, que t'ensenyaré el pis, va continuar la Sílvia. Era un dúplex. Hi havia part de dalt i part de baix. A dalt hi havia el rebedor, el menjador, la sala, la biblioteca, la cuina i els serveis. La Sílvia estava contenta i ensenyava tots els detalls a la Natàlia. Tot és idea d'en Lluís. Ja saps que té molt de gust, deia. Hi havia el piano de la Judit, amb un gerro al damunt. Tot era de colors metàl·lics, amb grans parets blanques. A la biblioteca hi havia una taula enorme, amb butaques negres de cuir, molts llibres i quadres de pintors importants a les parets. «Aquest era el despatx del papà», va dir la Sílvia. «Ara se l'ha quedat el Lluís». Van anar a baix, on hi havia els dormitoris. Van passar ràpidament per la cambra del pare de la Natàlia. Ella no va preguntar res. Després van anar a l'habitació d'en Lluís i la Sílvia. Hi havia pocs mobles i un cobrellit d'un blau intens. A l'habitació d'en Màrius hi havia discos per tot arreu i molts llibres a les lleixes. «Ara li ha donat per la poesia», va fer la Sílvia. «Ja s'ha barallat no sé quantes vegades amb en Lluís perquè el seu pare vol que decideixi quina carrera ha d'estudiar. L'altre dia es van tornar a discutir perquè en Màrius li va dir: "Qui t'ha dit que jo penso anar a la universitat?" Saps una cosa, Natàlia? Tinc por que en Màrius es drogui. I és que va amb cada companyia. Vine, va dir de sobte la Sílvia, que t'ensenyaré una cosa. Van anar al despatx d'en Lluís i la Sílvia va treure una carpeta del calaix de la taula. Va obrir-la. A dins hi havia dos fulls amb paraules escrites en francès. Paraules d'alguna altra dona. Amor meu, no t'oblido. En Lluís es pensa que jo no ho sé, va dir la Sílvia. No li has dit res? Va preguntar la Natàlia. Per què? Prefereixo que les coses vagin com fins ara. Ara hi ha pau a casa. Després van anar a la cuina, on la Sílvia es va posar a remenar el forn mentre no parava d'enraonar. Va explicar a la Natàlia la recepta del llom amb ametlles. De primer plat faré meló amb pernil. És refinat, oi? Va dir la Sílvia. Aquí estem al cas de la darrera moda en tot. No trobaràs cap diferència amb Anglaterra, ja ho veuràs. En aquell moment va arribar en Lluís i van dir-se un hola més aviat fred amb la Natàlia. Ja eren asseguts a taula i la Natàlia va observar que només hi havia quatre coberts. El pare deu ser a la masia de Gualba, va pensar. La que enraonava més era la Sílvia. De tant en tant es feia un silenci llarg i incòmode. No sabien de què parlar. Per sort, podien recórrer a parlar d'en Màrius, els seus estudis i la moto. En Lluís estava callat, com tancat en ell mateix. Al cap d'una estona va preguntar a la Natàlia: «Has vingut per quedar-te?» La Natàlia va pensar que tothom li feia la mateixa pregunta. Però no va haver de contestar, perquè en aquell moment va aparèixer en Màrius. «S'assembla als Claret», va dir-se la Natàlia. Era vell, el cabell estarrufat, els llavis vermells, sensuals, les celles gruixudes, els ulls negres, les galtes rosades. Però tenia la mirada de l'àvia Judit. I alguna cosa inquietant. Potser aquella mirada entre infantil i desconfiada. En Màrius va fer un petó al front de la Natàlia, perquè ella estava asseguda, i sense mirar-se-la gaire va seure davant d'ella. «Quina rebuda més freda!», va dir la Sílvia. «És la teva padrina?» «Deixa'l, Sílvia», va fer la Natàlia. «Com vols que recordi de mi?» En Màrius mirava el plat i movia les cames. Va repenjar la galta dreta a la mà. Li havia sortit un gra molt gros i ple de pus. Se l'havia rebentat al matí, però hi tenia la marca. Van parlar una estona de la tia Patrícia, que havia canviat tant. Anava a la perruqueria, sortia, fumava i es pintava les ungles.
I va al cinema cada nit. No para de gastar, va fent Lluís. Per cert, el papà deu ser a Gualba, no? Va dir la Natàlia. La Sílvia va mirar de reull en Lluís. I en Lluís va respondre que sí, que el papà era a Gualba. Millor, va fer la Natàlia. No tinc gaires ganes de veure'l. Què fa? S'ha envellit molt des que no treballa? No, va fer Lluís una mica tallant. Però la Natàlia ja s'havia tombat cap on hi havia en Màrius i li parlava dels Rolling Stones, la banda de rock. Tots aquests toquen perquè es droguen, va dir la Sílvia. Tu què saps? Va dir en Màrius. Mentre la Sílvia i en Màrius discutien, en Lluís va recordar per què estava de mal humor al matí. Era la Natàlia, que havia vingut de sobte a remoure les coses. Van anar a prendre cafè a la sala i la Natàlia va preguntar a la Sílvia què feia la seva família. Estaven tots preocupats perquè una germana de la Sílvia es casava amb un advocat catalanista. Van acabar parlant de política, però en Lluís de seguida va canviar de tema. A ell només li importava viure bé. «Veig que continues com sempre», va dir-li la Natàlia. «Ni amb els uns, ni amb els altres». «S'ha acabat això de només poder saludar de dues maneres, amb el puny en l'aire o amb la mà estesa», va dir en Lluís. «El papà és de centre, ja ho veus», va fer en Màrius. «Prou de política», va dir la Sílvia. «Acabem la festa en pau». «Natàlia, què fas demà? Podríem sortir juntes?» «Pensava anar a veure un editor. Busco feina». «Quina sort, Natàlia, treballaràs», va dir la Sílvia. «Ara aquesta té la mania de treballar», va dir en Lluís, referint-se a la seva dona, i va fer un badall. «M'heu de perdonar, em cal fer la migdiada». La Sílvia, en Màrius i la Natàlia van continuar parlant. La Sílvia va comentar que en Màrius li agradava la poesia i ell, tot vermell, va dir que anava amb els amics a casa d'una amiga a llegir poesia. Llegien els poetes francesos. «Aquesta amiga es diu Roser i és una dona amb quatre fills divorciada», va fer la Sílvia amb malícia. «És una dona extraordinària», va dir en Màrius enrabiat. I va afegir que amb uns amics havien escrit un manifiesto sobre literatura, en castellà, perquè la poesia no havia de ser social o política, sinó una altra cosa. La Natàlia se'l mirava i recordava els versos del poeta que li agradava, en Màrius Torres. Màrius Torres era jove quan escrivia sobre la ciutat ideal. Els llavis del seu nebot també eren llavis joves. «S'ha enamorat de la dona divorciada», va pensar. «Potser fan l'amor i tot». Amb prou feines va sentir com la Sílvia preguntava: «Oi que ens trobes canviats?» Segona part, Aroma de tardor. Esteve Miràngels. La Patrícia Miralpeix no havia estat mai bonica. Tenia la pell resseca, els ulls petits i les celles espesses. La pell li feia bosses i arrugues sota els ulls. El nas li feia una mica de ganxo i les galtes eren tibades. El més bonic de la Patrícia eren les mans, fines i llargues. «Tothom me les enveja», pensava la Patrícia. L'Esteve li deia sovint: «Les teves mans són meravelloses». L'Esteve es feia dir poeta, amb majúscula. Escrivia versos i va dedicar un poema a les mans de la seva dona. I una vegada, quan tenia diners, li va regalar 3 anells. Però les mans de la Patrícia eren tristes. Eren unes mans que acaronaven els fills dels altres, mans de dona que no pot tenir criatures. Unes mans que, amb un martell, van trencar la boca de l'amoret, la figura del nen nu amb ales a l'estany del jardí, una nit càlida en què va pensar que es tornava boja. A la casa
tenien dos quadres autèntics d'en Casas i d'en Nonell, dos grans pintors, i estovalles brodades a mà, coberts de plata i una vaixella de porcellana. Però passaven gana. Quan més gana passaven, l'Esteve seia a taula i deia que volia faisar per sopar. La Patrícia deia a la minyona, «Faci una truita d'un ou». No hi havia diners per més. I la Patrícia, moltes nits, no sopava. A la minyona, perquè no se n'anés, li deixava menjar una truita de dos ous. L'Esteve Miràngels deia que no podia viure a la misèria, que ell estava emparentat amb comtes i marquesos. La família de la Patrícia Miralpeix era de Gualba. Eren molt rics i vivien en una gran masia, però van desheretar els fills. L'hereu, en Joan Miralpeix, germà gran de la Patrícia, se'n va anar de sobte sense donar explicacions. Va ser llavors que el pare el va desheretar. Anys més tard, també va desheretar la filla. La Patrícia, que estimava els boscos i els camps, no havia estat educada ni per al camp ni per la ciutat. El camp s'avorria. A la ciutat la trobaven pagesa. Només sabia cuinar i fer puntes. I estava tan grassa que necessitava dues cadires per seure. L'Esteve i la Patrícia es van conèixer a Gualba, un dia que ell va anar a la masia amb un amic promès d'una amiga de la Patrícia. L'Esteve havia preguntat al seu amic, «Quina és la noia més rica de Gualba?» L'amic ho va preguntar a la seva promesa, que sense dubtar-ho va dir, «La Patrícia Miralpeix, que té un germà molt poc seriós i el seu pare l'ha desheretat. Per tant, ella heretarà tota la fortuna familiar». L'Esteve Miràngels era alt i gras i vestia com un senyor. El vell Miralpeix no li agradava. Deia que tenia aires de noble arruïnat, que parlava de diners que no es veien enlloc. «És un gandul», li deia la tia Patrícia. «Que no veus que es vol casar amb tu per la fortuna?» Però la Patrícia i l'Esteve es van casar. I ho van fer amb els luxes que havia de tenir una pobilla de casa bona. Era l'any 1929. La Patrícia es va casar ben enamorada d'aquell home que parlava tan bé, que escrivia versos i que li feia petons a l'orella. La nit de noces, la Patrícia es va posar la camisa que havien portat l'àvia, la besàvia i també la mare. L'havien hagut d'eixamplar perquè la Patrícia era molt més grassa. L'Esteve li va estripar la camisa i va llançar-la damunt del llit. Ella s'agafava els llençols brotats i tancava les cames, però ell ja era al damunt i feia força amb el genoll per obrir-les-hi. La pressió va durar un instant, però a la Patrícia li va semblar una eternitat. Per fi va cedir i va notar una cosa dura a l'entrecuix. La boca de l'Esteve la mossegava per tot arreu. «Pobilla», deia ell, «et faré tota meva». I ella tancava els ulls i resava. El llit, altíssim, trontollava i semblava que ells dos havien de caure a terra. El cobrellit es va embolicar a les cames d'ella mentre notava un líquid tebi que li mullava el baix ventre. El sogre i el gendre no es van entendre mai. Discutien de tot. El pare de la Patrícia era molt avar. Només havia estat generós amb les seves amants. Tenia fills escampats per Gualba i les antigues amants duien arracades amb una perla. I deia que no li agradaven els ganduls quan veia que l'Esteve passejava per la casa sense fer res. L'Esteve i la Patrícia passaven temporades a la casa que l'Esteve tenia a Barcelona, herència de la mare, fins que s'hi van instal·lar definitivament l'any 1934, dos anys abans d'esclatar la Guerra Civil. En veure que els anys passaven i que no venien nets, el vell Miralpeix també va desheretar la filla, la Patrícia. Ho va deixar tot a l'Hospital de Sant Pau i a les germanetes dels pobres. «Totes les desgràcies van venir quan l'Esteve va voler anar a viure a Barcelona», deia la Patrícia. A punt de morir, el vell Miralpeix va rectificar i va deixar la masia de Gualba als seus fills, en Joan i la Patrícia.
Amb els anys, la masia es va anar deteriorant i els camps que l'envoltaven van quedar abandonats. L'Esteve Miràngels, ja vell, va vendre la part de la seva dona a en Joan, que va acceptar comprar-la-hi perquè no volia que una germana seva es morís de gana. Veia la Patrícia cada cop més prima, ella que havia estat tan grassa. L'Esteve sempre necessitava diners perquè gastava tots els que tenia. Només conservava la casa de Barcelona on vivien. Allà semblava que no hi passava el temps. Tenien minyona i quan li devien el sou d'uns quants mesos, la Patrícia empenyorava una part dels coberts de plata. Anava tan sovint a les cases d'empenyorament que ja coneixia tots els dependents. L'Esteve no va voler treballar mai. «No m'ha manat mai ningú», deia. L'Esteve es va morir abans que la Judit. Va ser quan la Natàlia era a l'estranger. I només va donar permís a la Patrícia per empenyorar els quadres d'en Cases i d'en Nonell quan es va veure a punt de morir. Va tenir una agonia lenta i desvariejava. Cridava «Traieu-me-la del damunt!», recordava quan la Patrícia estava tan grassa. En els últims temps de vida, l'Esteve s'ho feia tot a sobre. La Patrícia l'havia de rentar i ell plorava. «Això que fas no m'ho mereixo», deia l'Esteve. «I tu, que no ho faries per mi?», preguntava la Patrícia. «No!», cridava l'home. Ja no tenien minyona. De dia hi anaven les veïnes, però la Patrícia tenia por que l'Esteve es morís de nit perquè estaria sola. Al final, el van dur a la clínica. Quan es va morir, la Patrícia es va vestir tota negra, però no va vessar ni una llàgrima. Després de l'enterrament, va anar a casa, va tancar bé la porta, va agafar una copa de cristall i va obrir una ampolla de xampany francès que l'Esteve guardava per si tenia convidats. Se la va beure a poc, tot fent xarrups. Patrícia i Encarna. La Patrícia era a la cuina i va cridar l'Encarna. L'Encarna es casava dissabte a la tarda. Faltaven pocs dies. «No vols beure una mica de vi dolç? Vine, que ho celebrarem», li va dir la Patrícia. «No creu, senyoreta, que hauríem de dir a la nena allò del seu papà?», va dir l'Encarna. «Calla, calla! En Lluís m'ha promès que li ho dirà». L'Encarna es va treure el davantal. Cada nit bevia un gotet de vi o licor amb la senyoreta Patrícia. «Em fa pena», es va dir. «Quan em casi es quedarà sola». Però l'Encarna tenia la seva vida. I el promès era ben plantat i tenia pis. «La vindré a veure sovint, senyoreta», va dir l'Encarna. «Ja no et recordaràs de mi», va contestar la Patrícia. «No begui tant, senyoreta, li farà mal». Cada nit, l'Encarna deia a la Patrícia que no begués, però la Patrícia li contestava que bevia per fer passar les penes i s'empassava una copa de vi rere l'altra. «Ja saps, Encarna, que tinc el fetge com una roca i l'estómac d'una noia», va respondre la Patrícia a mirar el peix. L'Encarna no va contestar. Què li podia dir? Va pensar en les coses que havia de fer abans de dissabte. Havia d'anar a buscar el vestit de núvia. Ella tenia molt de cul i molt de pit i tots els vestits li eren petits. Li havien d'eixamplar el que havia triat. «A la teva edat, i fer-te un vestit com si tinguessis 20 anys», li havia dit la seva germana. Però l'Encarna volia un vestit romàntic. I havia comprat un vestit que semblava el d'un emperadriu, estret de cintura i molt ample de baix i amb blonda. «Tota la vida treballant com una burra i estalviant perquè ara no em pugui casar com em doni la gana», li explicava l'Encarna a la Patrícia. I la Patrícia li va donar la raó. «Encara que de vegades», hi va afegir la Patrícia, «val més quedar-se soltera. De què m'ha servit a mi casar-me?» «No digui això.
El senyor era molt fi i molt instruït. Sí, molt fi, però passava amb gana. Ara toca plorar i queixar-se, va pensar l'Encarna. I la Patrícia va explicar com s'havia de sergir les mitges i com l'Esteve va prendre la mà al senyor Claret, el pare de la Sílvia. L'amant era una dona que ballava rumbes i que quedava nua dalt de l'escenari. La Patrícia anava bevent copes de vi i es va posar a cantar cançons de quan era jove. L'Encarna s'hi va afegir i movia les mamelles d'un costat a l'altre. Les veus de totes dues s'enlairaven cel obert enllà i es barrejaven amb el so de forquilles que batien ous, el so d'aixetes obertes i el xiulet d'un oll exprés. Se sentia olor de peix fregit i de bròquil bullit. Quan aquella dona ballava rumbes, movia el cul. «Tu creus que es conquista el món movent el cul?», va preguntar la Patrícia. «Dona, depèn de si el saps remenar o no», va dir l'Encarna. «Aquella donota no era fina», va assegurar la Patrícia. «Però l'Esteve se'n va enamorar i li va dedicar un llibre de poemes que va publicar ell mateix». «Saps què turmentava l'Esteve? Ja t'ho diré, Encarna. No tenia èxit com a poeta. M'han dit que sóc un poeta mediocre», deia, «però ell es considerava un geni». L'Encarna va tapar l'ampolla de vi. «Senyoreta, ja n'hi ha prou. Anem a dormir». «Ja estic tipa d'aguantar aquesta vella borratxa», pensava l'Encarna. «Prou que vaig suportar les coses rares que feia el papà de la Natàlia quan es va morir la seva dona, la Judit, i jo encara vivia en aquella casa». Gonçal. La Patrícia es va despertar a mitjanit amb mal de cap i un atac de mal de panxa. Va córrer cap al vàter, però no va tenir temps. Es va embrutar tota i el terra també va quedar brut. Es va rentar i ho va netejar tot sense fer soroll per no despertar l'Encarna. Al lavabo es va mirar un moment al mirall. «Faig mala cara», va pensar. Tenia la llengua seca i era com si li donessin cops de martell al cap. Va haver d'anar de ventre una altra vegada. Aquest cop hi va arribar a temps. La pudor es va escampar per la cambra de bany. Es va rentar les mans amb un sabó especial que tenia guardat al calaix perquè l'Encarna no li agafés. Semblava que tingués la boca plena de serradures. Va caminar cap a la seva habitació, cansada. «No beuré més, ho prometo», es va dir. Es feia aquesta promesa sempre que el vi li provocava diarrea perquè n'havia abusat, cosa que passava molt sovint. A la nit, al llit, la Patrícia es posava trista perquè li venia al cap el seu secret, allò que no havia explicat mai a ningú. Pensava en en Gonçal. En Gonçal era poeta, com l'Esteve. Tenia els ulls de color de mel i un gran somriure. En Gonçal era delicat amb la Patrícia i tots dos havien passat hores a la sala esperant l'Esteve. Parlaven. Ell li llegia poemes. I no cridava mai com cridava l'Esteve. Era un home diferent. Delicat com un núvol. La Patrícia pensava, «No és un home com el meu pare, no és un home com l'Esteve». En Gonçal sempre deia si podia esperar l'Esteve al rebedor, però ell el feia passar a la sala i enraonaven. Sortien al jardí i se sentia el crec-crec de les pedretes en trepitjar-les. En Gonçal agafava una llimona i olorava. «Aroma de tardor», deia. «Aquesta és l'aroma de Barcelona». A en Gonçal li agradava passejar pel jardí dels Miràngels. «Aquest jardí, Patrícia», deia, «és com una flor enmig del desert. Aquesta ciutat té cases massa altes. No estima la vida». Un vespre, en Gonçal la va besar. I després
van mirar les seves ombres a l'aigua de l'estany. «No veus com l'amoret en somriu?», va dir en Gonçal. La Patrícia va mirar l'amoret, la figura del nen nu amb ales. Sí, l'amoret tenia la boca entreoberta. Somreia. L'Esteve era molt amable amb en Gonçal. El convidava a dinar i sortien junts a la nit. Algunes nits, en Gonçal i l'Esteve jugaven a escacs i la Patrícia seia a prop d'ells, brodava i feia ganxet. L'Esteve i en Gonçal discutien de política i d'art. «Com costa convertir una imatge en paraules?», deia en Gonçal quan parlaven de poesia. «Més difícil és dominar les idees, estimat Gonçal», responia l'Esteve. «I només hi ha dues idees bàsiques, el sexe i la mort». «I el poder», deia en Gonçal. La Patrícia només volia que es repetissin aquells vespres. Però un dia va venir la guerra i en Gonçal va dir que se n'hi anava voluntari. L'Esteve gairebé plorava. Repetia, «Tan jove que és! Per què se n'ha d'anar al front?» Durant el temps que en Gonçal va ser fora, l'Esteve estava sempre nerviós. En Gonçal va tornar al cap de 5 anys. La guerra en va durar 3, però havia estat a la presó. L'Esteve va tenir una alegria tan gran quan va saber que en Gonçal tornava que va pessigar el cul de la Patrícia. «Com t'has aprimat?», li va dir. L'Esteve va anar a buscar en Gonçal i el va portar a dinar a casa seva. Però en Gonçal ja no era en Gonçal d'abans. Tenia les galtes xuclades i li havien pelat el cap al zero. Ja no admirava el jardí de la Patrícia, ni l'amoret que somreia, ni olorava les llimones. L'Esteve i ell discutien per qualsevol ximpleria, sobretot de com havia anat la guerra. A vegades en Gonçal se n'anava amb un cop de porta. Després tornava i feien les paus. Però un bon dia en Gonçal va desaparèixer i va estar més d'un any sense dir res. L'Esteve s'enyorava i estava sempre de mal humor amb la Patrícia. Una tarda de diumenge, l'Esteve va dir que en Gonçal havia tornat. Va fer un petó als llavis a la Patrícia tan fort que gairebé li va fer mal. «Per què no vas al cinema amb una amiga?», va dir-li l'Esteve. «No tens cap obligació d'estar amb nosaltres mentre juguem a escacs. En Gonçal es quedarà a sopar i llavors el veuràs, eh?» La Patrícia es va arreglar. Es va posar les mitges fines perquè venia en Gonçal i es va mirar al mirall. S'havia primat molt, però tenia un tipus barceloní. «Soc lletja, però agradosa», va pensar. L'Esteve la va tornar a besar i ell també es va emmirallar. «Encara tinc bona pinta», va pensar l'Esteve. Després va acompanyar la Patrícia a la porta i li va fer adéu amb la mà. Abans d'anar al cinema, la Patrícia i l'amiga van anar a prendre una orxata. Van criticar els vestits de les dones i van dir com era de difícil trobar alguna cosa fina. «És per culpa de la guerra», va dir la Patrícia. «El món ha canviat», va dir l'amiga. «Sí, el meu home tampoc és el mateix d'abans», hi va afegir la Patrícia. Després van anar al cine. Feien ja les lletres que anunciaven la pel·lícula quan la Patrícia es va començar a trobar malament. «Em fa mal el ventre. És que m'ha de venir això», va dir a l'amiga. Va aguantar una estona, però ja no podia més. Es va aixecar de pressa i va anar al lavabo. Va vomitar. «Anem a casa», va decidir l'amiga. No van trobar cap taxi i caminaven de pressa. Li va costar, però al final va convèncer l'amiga perquè no l'acompanyés a casa. La Patrícia estava impacient, una mica perquè es trobava malament i una mica perquè al pis hi havia en Gonçal. Tot un any sense veure'l, pensava. Va pujar l'escala de pressa. A casa, es va estranyar que els homes no fossin a la sala. Va mirar el jardí i va veure l'amoret que somreia.
Els va buscar i no els trobava enlloc. Amb molt de nervis, va obrir la porta del dormitori. En Gonçal i l'Esteve respiraven fort sota el cobrellit de setí estampat de flors blaves. La Patrícia va anar al jardí. Va agafar un martell i, tremolant, va trencar la boca de l'amoret de l'estany. Li va semblar que es tornava boja. Tercera part. Records. Emilio. Dimecres al matí, la Natàlia va anar a veure aquell editor que necessitava un fotògraf. L'Harmonia li havia parlat de la Natàlia i ell l'esperava. Van parlar una estona de la censura que hi havia al país, dels joves que se n'anaven i una mica de tot. Després, l'editor li va encarregar una sèrie de fotografies i la va convidar a dinar. «Com van les coses aquí?», li va preguntar la Natàlia. «Si fa no fa, tal com les vas deixar», va dir ell. «Ningú ho diu, però tothom creu que no hi ha manera d'acabar amb la dictadura. Són molts anys i ens fem vells. No hem aconseguit canviar res». Durant el dinar amb l'editor, la Natàlia va explicar-li que se n'havia anat perquè tenia por. No era por del pare, tot i que era autoritari. Era por de com eren les coses al país, una porqueria. La Natàlia trobava Barcelona més sorollosa. Als carrers hi havia forats i edificis amb obres a mig fer. Hi havia molta pols i molts pocs jardins. I els bars on passava hores havien desaparegut, com el bar L'Oro del Rin, que ara era l'oficina d'un banc. Allà s'hi trobava amb l'Emilio, que estudiava lletres a la universitat, i va pensar com va conèixer l'Emilio i què va passar. L'Emilio s'hi va acostar un dia a la sortida del cinema. «No ens coneixem d'alguna cosa?», va dir-li ell. «Que estudies a la universitat?». «No estudio, jo», va dir la Natàlia. «Faig ceràmica i cursos d'anglès i francès i treballo als matins. També faig teatre amb els de la Facultat de Dret». Va resultar que l'Emilio era el maquillador de l'obra que representava la Natàlia amb els de Dret. I es van tornar a trobar al teatre. «Em dic Emilio Sandoval», li va dir ell, «i tots som roigs aquí». També va resultar que l'Emilio havia deixat una feina per poder ser maquillador i trobar la Natàlia quan va saber que ella feia teatre amb els de Dret. Duia una maleta de maquillatge que li havia deixat un amic i no parava d'enraonar mentre la maquillava. «Sortirem junts?», li va preguntar al final. L'Emilio i la Natàlia van sortir una pila de vegades. Parlaven de política i la Natàlia li va explicar que el seu pare havia estat roig i ara era catòlic. «És que hi ha molta por», va dir ell. A vegades anaven a casa d'un matrimoni, amics de l'Emilio. Alguna tarda, si el matrimoni no hi era, la Natàlia i l'Emilio jugaven damunt del llit. Ell es posava damunt d'ella, li descordava la brusa, li tocava els pits, li posava la mà entre les cuixes, s'aventurava dins de les calces i li acariciava el pubis. A ella li semblava que les orelles li cremaven i el cor li feia bum-bum com si li anés a esclatar. Però mai acabaven de despullar-se, perquè el matrimoni tornava o perquè ella tancava les cames. «Tens molta por, nena», li deia l'Emilio. Un dia l'Emilio va dir a la Natàlia que era comunista, i a la Natàlia se li feia estrany anar amb un comunista. La tia Patrícia deia que els comunistes, els roigs, eren dolents, mataven capellans. «Els roigs s'equivoquen en tot», deia el pare de la Natàlia. L'Emilio era diferent dels amics de la Natàlia i la treia. Cada vegada tenia més ganes de jugar a sobre del llit amb ell. La Natàlia arribava tard a casa i el pare la renyava. «Si sabés que surto amb un comunista», pensava ella. «El papà és un covard», explicava la Natàlia a l'Emilio. «Només el preocupa fer diners.
Li fa por la política. Una vegada van anar a passar un cap de setmana en una casa d'un amic d'ell a Llavaneres, una vila a la vora de la costa, no gaire lluny de Barcelona. La Natàlia va dir al seu pare que anava a casa d'una amiga. «Mai et quedes a cuidar la mamà, ets un egoista», va cridar el pare. La Natàlia va dir que el seu germà Lluís tampoc hi anava i va marxar amb l'Emilio. Aquella nit van beure vi i es van besar. L'Emilio va descordar els pantalons a la Natàlia i li va baixar la cremallera. «Avui ens despullarem del tot», li va dir. Combat. La Natàlia recordava el temps que havia passat amb l'Emilio. Durant aquells dies tenia malsons. Somiava que tot era fosc i que una aranya gegant l'abraçava amb unes enormes potes peludes. Es despertava movent els braços dins del buit i l'Encarna, que encara s'estava a casa dels Miralpeix, obria el llum. «Nena, que et tornes boja!», li deia. Era molt difícil fer l'amor a Barcelona. L'Emilio vivia en una residència d'estudiants i no tenia cotxe. La Natàlia no volia anar a una pensió de les que llogaven habitacions a les parelles perquè tinguessin relacions sexuals. Alguna nit havien anat a un carreró estret a prop de l'església de Santa Maria del Mar. Entraven en una portalada i l'Emilio li aixecava les faldilles. Era un amor fet de pressa, mirant de reull i atents a les remors. Alguns amics de l'Emilio, estudiants a la universitat, la miraven d'una manera estranya. «Ets massa innocent, tu», li deien. «L'Emilio canvia sovint de dona, ja ho veuràs. És fill d'una família rica d'Almeria. Rep diners de casa seva. Ara fa política perquè és un joc divertit». La Natàlia pensava que això era enveja. «L'Emilio és massa gran per estudiar», li deien. «Ha deixat 3 carreres a mitges». Era enveja, sí, perquè l'Emilio era vell i ric, era comunista i li agradava viure. I a més, l'acariciava cada dia amb més fúria quan feien l'amor damunt del llit del matrimoni amic. «Necessito Natàlia», li deia. Un divendres, la Natàlia va anar amb l'Emilio a la universitat per participar a la manifestació que organitzava la Facultat d'Econòmiques. «És perillós», va dir-li ell. «L'ambient és molt tens. Ahir van començar a detenir estudiants i tu no ets universitària». «Escolta», li va dir la Natàlia, «tinc 24 anys. I a més, et penses que això d'Astúries no m'afecta?» Els miners d'Astúries s'havien revoltat reclamant millores a la feina i un sou més alt, i la repressió policial havia estat brutal. Al final, van baixar cap a 4:15 al bar de la universitat. La manifestació era a 6:00. Hi havia policies vestits de gris que vigilaven, i tothom tenia molts nervis. La Natàlia i l'Emilio van anar al pati d'Econòmiques. Hi havia uns 100 estudiants, i ells dos s'hi van afegir. Algú va tirar octavilles en l'aire, per damunt dels caps. Algú altre va cantar «Astúries, pàtria querida». Duien pancartes. Tots junts van sortir a la plaça de la universitat. La Natàlia va veure un exèrcit de grisos davant seu. A les cantonades, la policia hi tenia cotxes esperant. Semblaven tancs a punt d'entrar en una batalla. Els estudiants cantaven i van tornar al pati de la universitat. La Natàlia premia fort la mà de l'Emilio. Llavors, molts grisos van entrar pel vestíbul de la universitat i van començar a donar cops de porra. La Natàlia va perdre la mà de l'Emilio i al cap d'un moment la va tornar a trobar. «Corre! Corre!», cridava l'Emilio. La Natàlia no podia córrer perquè anava d'una banda a l'altra arrossegada pels estudiants. Només veia ulls de terror, cossos que sortien disparats, sentia xiscles i renecs i plors. Els cops dels grisos continuaven. Els policies tancaven les sortides. Els pegaven amb fúria, sense mirar res,
com si fossin gossos deixats anar després d'haver estat llargament empresonats. No sabien ni què pagaven. Era com si tinguessin ordres de destruir-ho tot. Els estudiants queien a terra i els policies encara pagaven els cossos immòbils. Es va sentir soroll de vidres trencats. Un estudiant havia aconseguit rebentar una porta. L'Emilio va estirar la mà de la Natàlia i amb un amic seu i una altra noia van sortir pel forat de la porta. Van córrer i van entrar dins de la capella de la facultat. Potser s'hi van estar una hora a dins. Quan els va semblar que la batalla s'allunyava del pati, van sortir. Dins de la universitat hi havia silenci. La Natàlia tenia la impressió d'haver sortit d'un combat. Se sentien crits lluny d'allà. Van sortir al carrer. Ja era fosc. La policia encara detenia estudiants i els cotxes eren plens de detinguts. La Natàlia i l'Emilio i els amics van anar cap a la Rambla. Allà, prop de la font de Canaletes, hi havia més estudiants. «Ha estat espantós», va dir la noia que els acompanyava. Era molt prima i devia tenir 18 anys. Els estudiants van tornar a cantar «Astúries, pàtria querida» i van avançar Rambla avall. La Natàlia, l'Emilio i els amics també. La Natàlia cantava fort, com si volgués oblidar els silencis de casa seva. Cridava sense vergonya. Cridava contra el seu passat, contra les ires del seu pare, i no tenia por. De sobte, va arribar la policia. L'Emilio i la Natàlia van córrer cap a un carrer estret. L'amic i la noia també. Es van aturar en una portalada fosca. De l'altra banda del carrer van aparèixer dos policies. Un era ros i portava ulleres. L'altre era moreno i feia cara de gos trist. «Què hi feu aquí?», va preguntar el ros. «Ensenyeu-nos la documentació». Tots els van donar els carnets d'identitat. «Vaja, vaja, l'Emilio Sandoval», va dir el policia ros. «Sabeu què han fet els vostres companys de la universitat? Han llançat pedres a la policia». La noia prima va somriure i el policia moreno la va llançar a terra i li va començar a donar coces. La Natàlia va notar que es mullava les calces. Es feia pipí. Llavors van venir més policies. Van fer aixecar la noia i els van fer caminar cap endavant. La noia plorava i s'aguantava el baix ventre, allà on l'havien pegat. «Hem deixat que paguessin la noia prima», va pensar la Natàlia. Van arribar a un carrer més ample, on hi havia més grisos. «Porteu-los amb els altres», va dir el policia moreno. La gent dels bars i les porteries s'ho miraven i la Natàlia va sentir molta vergonya. Tenia por que algú la reconegués. Els grisos els van fer entrar en un cotxe. Ja era fosc del tot. «Has de dir que no saps res», va dir l'Emilio a la Natàlia. El cotxe es va aturar davant de la comissaria i els van obligar a sortir. A la comissaria, les parets eren brutes i despintades. Van fer entrar la Natàlia en una habitació, sola. Hi havia un gran retrat d'en Franco en una paret i un home que escrivia a màquina. Va passar molta estona fins que va aparèixer un home gros. Tenia la cara vermella, el coll curt i fumava un habà. «Mira que eres boba, enredarte con el Sandoval», va dir a la Natàlia. «Avisaremos a tu família». I se'n va anar. Després van prendre les empremtes a la Natàlia i li van fer fotografies. Una cançó d'amor i de lluita. Els calabossos eren al soterrani de la comissaria. Quan van fer baixar-hi la Natàlia, la va rebre un policia vell amb la panxa molt grossa. «Eres muy joven, tú», li va dir. La Natàlia va entrar al calabós. Hi havia poca llum. «M'han caçat i sóc dins del merder», va pensar. Tenia por, però no era la mateixa por de quan se li havien mullat les calces amb el pipí.
era una por més profunda i tenia molt de fred. «Què hi faig, jo, aquí?», pensava. Va passar el temps. Sentia passes de policies i cops de porra. Intentava passejar pel calabós, però de seguida topava amb els barrots. Va recordar el que li havia dit l'Emilio. «Nosaltres ens manifestem perquè torturen els miners i a Astúries un guàrdia civil ha pegat una noia amb un cinturó». La Natàlia va pensar que l'havien tancat al calabós perquè no volia tortures ni que paguessin les noies. Es va seure al banc de pedra humida del calabós, va tancar els ulls i es va dormir. Va somiar que penjava els policies amb un filferro i que els anava escanyant a poc a poc. Quan es va despertar, li feia mal el clatell. Potser havien passat 2 hores des que era al calabós. «Quiero ir al lavabo!», va cridar. La hi van acompanyar i ella va orinar sense tocar el vàter, que era tot ple de brutícia enganxada. De tornada al calabós, el policia gros li va donar un matalàs prim de plàstic i li va dir: «¿Por qué no duermes un poco?». La Natàlia va intentar dormir, però no podia. Va passar una estona llarguíssima i només va veure com els policies baixaven uns homes. Un duia la cara plena de sang. Li havien arrencat la barba. No va veure l'Emilio fins a la matinada. Primer, el va veure pujar amb els policies i després baixar als calabossos de nou. Semblava que no li havien fet res. Al cap d'uns minuts, la Natàlia va sentir algú que xiulava. Era l'Emilio, que xiulava «El temps de les cireres», aquella cançó que parlava d'amor i de lluita per la llibertat i la justícia. Una cançó escrita per un poeta francès. «Jo, que no temo les penes cruels, no viuré sense patir un dia. Quan serem el temps de les cireres, tu també tindràs penes d'amor», deia la cançó. L'Emilio li havia xiulat aquella cançó el dia abans, quan era en el barri xino de la ciutat, de nit. Primer havien anat a un bar, després van voltar pels carrers. Hi havia putes i borratxos i un vell que remenava les escombraries. Ella s'agafava fort al braç de l'Emilio. «No t'acostumaràs mai a les misèries, eh?», li va dir ell. «Creus que això s'acabarà algun dia?», va dir ella. «Saps, quan m'expliques tot el que va passar per culpa dels que van guanyar la guerra, no sé si t'entenc. Però quan veig que la gent és desgraciada, sí que ho entenc». L'Emilio no li va contestar. Es va posar a xiular. «Què xiules?», li havia dit la Natàlia. «Una cançó d'un poeta que volia que arribés el temps de les cireres. El poeta va escriure la cançó quan els francesos lluitaven contra el poder establert l'any 1871. Ell sabia que després dels combats, els soldats matarien molts obrers. I cantava perquè tornés el temps de les cireres, la felicitat de la primavera. Jo també vull que arribi el nostre temps de les cireres». Al calabós, la Natàlia es va dormir. Ja eren de bon matí quan el policia vell va obrir la porta. Li duia un paquet. L'Encarna li enviava un termos amb cafè i una capsa de galetes. Va beure el cafè d'una glopada i va tornar a sentir-se amb força. Després la van fer anar cap a dalt. «Que sea la última vez que te veo aquí», li va dir un dels policies. «Tienes que agradecer al señor Claret que te echemos a la calle. La otra chica está bien. El médico la ha visto. Aquí no ha pasado nada. ¿Lo has entendido?». La Natàlia va dir que sí. Només pensava sortir. Durant molt de temps recordaria l'olor de suat de la comissaria. Ella va sortir, però van enviar l'Emilio a la presó. Durant un mes, la Natàlia hi anava dia per altre i li deixava un paquet amb menjar que cuinava l'Encarna. Però no li deixaven veure. A la porta de la presó hi va trobar la noia prima, que caminava amb crosses a causa de la pallissa del policia moreno amb cara de gos. La noia hi anava a veure el xicot. «Has de dir que esteu promesos i te'l deixaran veure», li va dir la noia. Però quan la Natàlia ho va provar, els policies li van dir: «Emilio Sandoval dice que no ha tenido nunca novia». Al cap d'uns dies, l'advocat de l'Emilio la va cridar al seu despatx.
Tenia una carta per ella. Al carrer, la Natàlia la va obrir. Era un paper petit. Les coses, des d'aquí dins, es veuen diferents. Això és un altre món. És millor que no ens tornem a veure, li deia l'Emilio a la carta. Baralles. Al migdia que la Natàlia va tornar a casa després d'haver estat al calabós de comissaria, el seu pare no li va dir res. Van dinar en silenci. La mare, la Judit, dinava abans amb una infermera que la hi ajudava. Ja feia temps que la Natàlia i el pare no parlaven gaire. En Joan Miralpeix era un home tancat en ell mateix i la Natàlia no se sentia a gust a casa seva. No tenim res a dir-nos, pensava la Natàlia. El pare de la Natàlia era arquitecte i guanyava molts diners. Havia tingut un passat roig, però no en parlava mai. Tal com manava el règim de Franco, s'havia tornat religiós, quan abans de la guerra no ho era gens, i havia dut els fills a col·legis religiosos. Encara li quedava un sentiment catalanista, això sí. S'emocionava quan a casa sentia la Santa Espina. Acabada la guerra, va construir blocs de pisos per als obrers. Eren pisos horribles i molt mal fets. El seu fill no aprovava que construís pisos de tan mala qualitat, però ell deia que així els pobres no havien de viure en barraques. Quan la Natàlia i el seu pare van acabar de dinar, l'Encarna els va servir el cafè al saló. La Natàlia va anar a buscar una aspirina. Es trobava malament després de la nit a comissaria. Després del cafè, en Joan Miralpeix va dir que anava a fer una becaina. Llavors, la Natàlia li va demanar diners. El seu pare es va enfadar. T'agafa a la policia. Passes la nit a comissaria. No m'expliques res i ara em demanes diners? Què m'ho has preguntat? Que m'has vingut a buscar a comissaria? Va preguntar la Natàlia. He trucat en Joan Claret, el pare de la Sílvia, perquè et tragués de comissaria, va cridar l'home. Espero que li donaràs les gràcies. Si no fos per ell, ara series a la presó. Tu no coneixes aquesta gent, va dir el pare. Ahir els vaig conèixer. I tu no has volgut saber què va passar a comissaria i a la universitat, va dir la Natàlia. Què hi feies a la universitat? Tot això no és cosa teva, va fer ell. Per què no? Va fer la Natàlia. Que no saps que hi ha vagues a Astúries? No llegeixes els diaris? Aquestes vagues acabaran, va dir el seu pare. I serà com si no hagués passat res. Si haguessis viscut com jo. N'estic tipa, papà, que m'expliquis la teva vida. En Joan Miralpeix estava nerviós. De moment no em trauràs ni una pesseta més, va dir a la Natàlia. Quan tindràs 25 anys, faràs el que et doni la gana, però no ara. Sempre que es barallaven, acabava amb aquestes paraules. L'última vegada que s'havia barallat amb el seu pare havia estat a l'estiu, quan ella li havia dit que se n'anava 3 mesos a voltar per Andalusia i que no es quedaria a tenir cura de la mare. Jo no estic per enterrar la meva vida ocupant-me d'un tros de carn que respira, havia cridat la Natàlia llavors. El seu pare s'havia enfadat molt i li havia donat una bufetada. La Natàlia encara es trobava malament. De cop, va sentir ganes de vomitar. Va anar al vàter i va treure tot el dinar. Després, al llit, va començar a plorar. Estava furiosa. L'Encarna la va sentir i hi va anar. Es va asseure al seu costat. Vés-te'n, li va dir la Natàlia. Però tot d'una la va abraçar. No te'n vagis, Encarna. No m'entenc. Vinga. Ara dormiràs i et trobaràs millor. Finalment es va adormir i quan es va despertar ja era ben fosc. Es va llevar i va anar a la cambra de la mare. La Judit dormia. Es va quedar mirant-la i va pensar que se l'estimava,
però que no estava disposada a enterrar-se en vida per cuidar una persona que ni tan sols la reconeixia. Abans que es ferís, la Judit i la Natàlia no havien parlat mai gaire. La seva mare era molt estranya. Estimava en Pere, el fill mongòlic, potser perquè se sentia culpable. Però la dona no s'havia cuidat gaire de la Natàlia i en Lluís. La Natàlia havia provat moltes feines. Havia estudiat idiomes i guitarra, sempre amb l'afany de sortir de casa, de fer-ho tot, de conèixer-ho tot. En realitat no sabia ben bé què volia, però no volia renunciar a seguir buscant-ho. Ara no se sentia cap remor a la casa. La Natàlia va mirar una Mare de Déu que la mare tenia en una vitrina amb uns llums petits a cada costat i va sortir de l'habitació. Mareig i febre. Quan la Natàlia va notar que la regla retardava, no em va fer cas. És la por que he passat a comissaria i els nervis amb l'Emilio a la presó, pensava. Però l'anàlisi ho va confirmar. Estava embarassada. El tercer mes, sense la menstruació, va anar a casa d'un ginecòleg amb una amiga. Era un ginecòleg conegut per les seves idees modernes que tenia consulta a la part alta i rica de Barcelona. A l'edifici hi havia porter i uns ascensors lleugers i silenciosos. El consultori era al segon pis. Van pujar-hi i va obrir la porta una infermera que va fer passar la Natàlia i la seva amiga a la sala d'espera. Al cap d'una estona van passar a la consulta. La Natàlia estava molt nerviosa. El ginecòleg va fer unes quantes preguntes a la Natàlia. L'amiga va intervenir. Hem vingut per veure si això es podria aturar. Mai penseu que us podeu quedar embarassades, va dir el ginecòleg. I va parlar de mètodes per no quedar-hi. Ja ens arriben diafragmes d'Amèrica i d'Anglaterra, va dir. Jo els puc aconseguir. Després va fer passar la Natàlia a la cambra del costat. La infermera li va dir que es despullés i la Natàlia es va treure els pantalons i les calces i es va mirar al mirall. Es va trobar molt ridícula i va pensar que per res del món sortia fora amb mig cos despullat, sobretot perquè es tractava de la part de baix. Va cridar l'amiga. «Tu, que em fa vergonya!», li va dir. L'amiga ho va dir a la infermera i la noia va portar un llençolet de color rosa perquè la Natàlia se l'emboliqués a la cintura. Quan va sortir, la infermera la va fer pujar en una llitera. Hi havia dos estreps que sortien d'uns tubs metàl·lics. «Posi una cama a cada cantó i estiris bé», va dir la noia. Després va enretirar-li el llençolet i li va tapar el baix ventre amb una roba blau cel. La Natàlia tenia les cames obertes. Va entrar el ginecòleg, es va posar un dit de goma, el va untar amb una crema i va començar a regirar el dintre de la Natàlia. «Sí, la matriu és inflada», va dir. «I tens tricomones. No havies notat picor?» «Sí, però això què vol dir?», va preguntar la Natàlia. «Doncs que aquell paio et va passar una infecció de transmissió sexual. Et receptaré uns òvuls. I sí, estàs de 3 mesos». «I no pot fer res per aturar-ho?», va dir la Natàlia. «L'avortament està prohibit. Ho sento. No hi puc fer res. Coneixia 2 metges que ho feien i són a la presó. El millor que pots fer és tenir la criatura. I no us preocupeu, tot això és confidencial». Van pagar i se'n van anar. Però la Natàlia no volia tenir la criatura i van a veure un amic de l'Emilio que estudiava per metge. Li ho va explicar tot. «Els metges que per idees t'oferien tenen por», va dir l'amic. «Si se sabés, no podrien tornar a exercir. El millor que pots fer és anar a veure una puta. Les putes passen per situacions com aquesta i coneixen gent que ho pot solucionar». La Natàlia va dubtar, però estava cansada i va quedar amb l'amic de l'Emilio,
que aquell vespre ell l'acompanyaria a veure una dona que la podria ajudar. Van anar a un bar del carrer Urgell. La cambrera els va donar una adreça. La Natàlia estava groga de cara i tenia nàusees. «És que no puc més», va dir el noi. «Si no hagués rebut la carta de l'Emilio, si ell no fos a la presó...» La Natàlia va trobar la casa fàcilment. A baix hi havia un rètol que deia «Casilda Cabrils, comadrona». La Casilda era una dona grossa i estava suada. La va fer passar en una habitació amb la finestra tancada. Les parets tenien el paper mig aixecat. Una tovallola blanca cobria la meitat d'una taula llarga. I va fer estirar la Natàlia, la va examinar i li va dir que hi tornés l'endemà. L'endemà, quan hi va anar, ja l'esperava un home que anava tapat com una mòmia, amb un casc i un mocador a la cara. Només se li veien els ulls. «Té ulls de corb», va pensar la Natàlia. L'home d'ulls de corb va agafar una mena de cullera fonda i va remenar dins la Natàlia una bona estona. La Natàlia tenia una suor gelada. Sentia que no li quedava res dins del cos, com si tota ella fos una caixa buida que ressonava. Al final, l'home li posava cotons a dins i els cotons anaven caient a terra, plens de sang. Quan va acabar, la Casilda la va acompanyar a la porta. «Són 4.000 pessetes», va dir. A casa, la Natàlia va sentir com la febre pujava. Veia ombres que ballaven al seu voltant i l'aranya peluda dels somnis que la besava. Suava molt. Va atacar els llençols de sang i cada vegada tenia més febre. Llavors va trucar a la Sílvia. «Vine, que em trobo molt malament», li va dir. La Sílvia va arribar. «Què t'ha passat?», va preguntar-li. En veure-la, la Natàlia es va penedir d'haver-la avisat. «Em promets que no diràs res a en Lluís?» «T'ho juro», va dir la Sílvia. «Si li ho dius, és que no em vols ajudar», va fer la Natàlia. «He avortat i no em trobo bé. Em fa molt de mal al ventre i deixo anar uns coàguls de sang enormes». «Oh!», va fer la Sílvia tapant-se la boca. La Natàlia va donar-li el telèfon del ginecòleg i la Sílvia hi va trucar. «Diu que, si pots, vagis al seu consultori». Al consultori, la infermera la va fer estirar en una taula. La Sílvia estava inquieta i es movia molt. «Surto un moment», va dir la Sílvia a la Natàlia. El ginecòleg va entrar i va prémer fort el ventre de la Natàlia. A ella li va semblar que la foradaven amb un tornavís. Coàguls de sang li relliscaven cames avall. «Aquest bèstia se n'ha deixat la meitat a dins», va dir. La Sílvia va tornar a entrar. «És de la família, vostè?», va preguntar-li el ginecòleg. La Sílvia, plorosa, va dir que sí. «Hem d'intervenir», va fer el metge. «La duré a la meva clínica. Diré que ha estat un avortament natural». La Natàlia va mirar la Sílvia. «Recorda-ho», li va dir. «No avisis ningú de casa». Però la Sílvia tenia molta por i ja havia avisat en Lluís. Quarta part. Quietud. Joan mira el peix i Judit. Després de l'avortament, la Natàlia se'n va anar de casa. Aquell dia, el seu pare va fer una llarga dormida. Sempre que alguna cosa no anava bé, en Joan mira el peix, se n'anava a dormir i quan es despertava se sentia millor. Però quan l'Encarna li va dir «La nena se n'ha anat, s'ha emportat tota la roba», va ser com si quedés buit per dins. En Lluís va dir que la Natàlia tornaria aviat. «On vols que vagi? No té diners?» Però la Natàlia no tornava ni escrivia. Encara no tenia 25 anys, era menor d'edat, però qui era ell per anar-li al darrere i fer-la tornar? Tot i això, mentre ella va ser fora, ell hi pensava sovint.
Havies d'haver parlat amb la nena, es deia. Ara li sabia greu no haver anat a veure la seva filla a la clínica o haver-li preguntat què li havia passat a comissaria. Mai havia volgut parlar amb ella de la policia ni de política perquè li recordava massa coses del seu passat, coses que tenia molt amagades al pensament. Després de la guerra, en Joan va estar al camp de concentració de Betanzos, a Galícia, i des d'allà enviava cartes a la Judit. Però havia d'escriure en una llengua que no era la seva i mostrar idees contràries a les seves perquè els guàrdies del camp els llegien les cartes. «Querida Judit, ya les queda poco a los rojos», li deia. Quan el van deixar anar i va poder tornar a casa, va veure que calia adaptar-se als vencedors. Parlar com ells volien, vestir-se com ells volien, tancar-se a casa, dormir, saludar com ells deien, anar a l'església, cremar els llibres que no els agradaven, rebutjar la llengua pròpia. L'única revenja possible era fer diners. En Joan Miralpeix havia tornat molt cansat d'aquella guerra i havien mort amics seus. D'altres havien fugit cap a França, on també van morir més tard. Ell va preferir quedar-se, però va passar 3 anys en un camp de concentració. Havia estat llest, doncs, de quedar-se. Era viu, però només volia dormir. En Joan Miralpeix havia estat molt alt i ben plantat. Era ros i tenia els ulls blaus, però sempre havia tingut unes bosses sota els ulls. Quan es va fer gran i la Judit estava malalta, les bosses es van fer més fondes i negres. El cabell li feia unes entrades profundes. Vestia bé, això sí, com sempre havia fet. De jove, després de marxar de la masia de Gualba, en Joan Miralpeix va anar a París i s'hi va estar un temps. Al cap d'un any d'haver-ne tornat, va conèixer una noia pàl·lida, d'ulls verds, coll llarg i cabells cargolats. Era la Judit Fléchier. La Judit era filla d'un jueu francès que s'havia instal·lat a Barcelona i era òrfana de mare. La Judit tocava molt bé el piano i era concertista. Però als 15 anys va haver de plegar de fer concerts perquè es va trobar malament. Els metges li van dir que sempre patiria per la circulació de la sang. Per això tenia la pell tan blanca. El seu pare també es va morir i als 18 anys la Judit vivia sola. Guanyava alguns diners fent classes de piano. Una alumna seva era cosina d'en Joan Miralpeix i un dia es van conèixer a casa d'ella. «És pàl·lida com la mort», va pensar en Joan, «i el coll sembla de seda». Se'n va enamorar i cada dia ho estava més. Un altre dia es van tornar a trobar a casa de la cosina. Era l'aniversari de la Judit, feia 20 anys. En sortir, en Joan la va acompanyar i li va comprar un ram de roses vermelles, encara tancades. Després van seure en un bar. Els ulls de la Judit ho miraven tot, però no somreia mai. Ell va demanar xerès i ella un suc de fruites i es van estar al bar una llarga estona. Quan es van aixecar per marxar, la Judit va dir «Oh, les flors ja s'han obert!» i va riure com un ocell. Una tarda es van trobar quan ella sortia de casa de la cosina i ell li va proposar d'anar a fer una volta amb cotxe. Ella va dubtar, però per fi es va decidir i va dir que sí. Van arribar fins a Sitges i van caminar pels carrers estrets i pel passeig que dona al mar. S'anava fent fosc. Era un vespre gris i al mar hi havia grans onades. Van anar a la sorra molla, es van descalçar i van córrer-hi una llarga estona. I la Judit, que no somreia mai, de tant en tant feia el seu riure d'ocell. Tot d'una va començar a ploure. En Joan i la Judit van córrer fins a un hotel que hi havia a prop. Estaven xops. «Per què no demanem una habitació i ens eixuguem?», va dir la Judit. I van demanar una habitació i tovalloles. La Judit va entrar a la cambra de bany mentre en Joan s'eixugava els cabells. Al cap d'una estona en va sortir nua.
Va tancar el llum i en Joan va notar-la molt a prop. Sentia el seu perfum. «Besa'm», va dir la Judit. El cor d'en Joan anava molt de pressa. Li volia dir que mai havia aconseguit fer l'amor amb cap dona, que quan anava amb les dones del carrer o bé se'n reien o bé feien una mica de mares. La Judit li buscava els llavis, la llengua, tot. Ell li va acariciar l'espatlla i després es va aturar. «No en sé, Judit», li va dir. «No sé si podré». Hi va haver un silenci. «A veure si ens en sortim», va dir la Judit. Van tardar moltes hores. Ella el besava, les llengües ben juntes, l'estrenyia, li mossegava el clatell, l'acaronava amb els pits, li acariciava el sexe. «No puc, no puc!», cridava en Joan. I el crit s'ofegava entre llàgrimes i besades. Ella hi tornava una vegada i una altra. Per fi, el sexe d'en Joan es va endurir pels besos i les carícies i va penetrar la Judit ben endins. Ell va cridar i ella va riure com un ocell. Després va venir una dolça fatiga. S'agafaven, gairebé dormien. «Ho veus?», va dir la Judit. I ell li va dir: «T'estimo». Aquell vespre es van estimar moltes vegades i ho van fer amb tanta violència que van quedar esgotats, gairebé sense alè. A la nit van demanar que els pugessin a la cambra dos gots de vi dolç amb sucre i un rovell d'ou. Ulls morts. Un cop casats, en Joan Miralpeix i la Judit es van instal·lar al barri de l'Eixample. Els veïns deien que la Judit vestia de manera atrevida, molt diferent de les altres dones del barri. Els homes sempre la miraven. No era bonica, però tenia una gràcia especial. En realitat, tots dos, els senyors Miralpeix, anaven molt ben vestits i feien molt de goig. La Judit no era una dona altiva, però no tenia amigues. Suportava la seva cunyada Patrícia amb paciència i saludava les veïnes amb distanciament. «És orgullosa», deien, «perquè no somreia mai». La Judit només havia tingut una amiga, la Cati. La va conèixer el 1931, abans de la guerra, i el primer dia va pensar que era estranya. La Cati era molt més salvatge que la Judit. Reia per no res. «La Cati és una indiscreta», deia la Patrícia, que també la coneixia i n'era amiga. Sí, la Cati ho volia saber tot i controlar-ho tot. La Judit deia a en Joan: «M'agrada la Cati perquè li agrada la vida». La Judit i la Cati eren molt diferents. A la Judit li agradava la calma i la Cati era inquieta. Conduïa cotxe, esquiava, anava amb moto. La Judit preferia la roba fina, els colors foscos o el blanc, i la Cati portava pantalons i fumava com un carreter. I anava sempre a la moda. La Cati era molt rica. Era òrfana i els pares li havien deixat molts diners. I ella era independent i feia el que volia. «La Cati mou els homes com si fossin titelles», deia en Joan. «I que no ho són», feia la Cati. Però va venir la Guerra Civil, aquella guerra que ho va canviar tot. La Cati va donar totes les seves cases per fer-hi residències infantils i va animar la Judit a participar en campanyes per recaptar diners. En Joan va ser dels primers a marxar al front i la Judit l'enyorava i li escrivia cartes. «Qualsevol dia vindré», li deia la Judit. «No vinguis, no suportaries tanta mort i tanta misèria», li contestava en Joan. «Estic segura», escrivia la Judit, «que si guanyem la guerra, la nostra vida serà molt diferent. Jo treballaré. Saps una cosa? La Cati s'ha enamorat». L'enamorat de la Cati era un soldat ros com un àngel. Va ser un dels últims morts de la Batalla de l'Ebre i la Cati, que estimava tant la vida, es va suïcidar el mateix dia que els nacionals entraven a Barcelona.
La Judit, espantada, es va tancar a casa. «Jo no sóc valenta com ella», va dir en Joan quan ell va tornar del camp de concentració. La Judit, d'origen jueu, es va convertir al catolicisme i es va casar amb en Joan per l'església. Van batejar els fills i anaven a missa. Però la Judit i en Joan es van tancar al món de fora. Només es tenien l'un a l'altre. La Judit s'enyorava de la Cati i va decidir que volia fetitxes, objectes de tota mena que ella venerava com si fossin petits déus. I va omplir la casa de murets de porcellana, d'estampes, de flors artificials, de pintes de plata, ventalls de paper, miralls. En Joan li'n comprava. Els fetitxes més importants eren les nines. Nines de totes mides, de goma, de porcellana, japoneses, xineses, que tenia a la seva cambra. La Judit els foradava els ulls i els trencava les mans. Com més les feia patir, més les estimava. N'hi havia una de molt grossa que la Judit acaronava, asseguda a la galeria, quan es va ferir. La postguerra, tan llarga, va ser un temps trist. Un temps en què semblava que no passés res, però ple de neguit, i la Judit buscava la felicitat en poques coses. Per això, en Joan i la Judit estaven contents quan venia Nadal i feien dinars familiars. Eren una colla. Ells ja eren cinc, en Joan i la Judit, i els fills, la Natàlia, en Lluís i en Pere, el petit. També hi anaven la Patrícia i l'Esteve, i oncles vells i una cosina. La Judit comprava les millors botigues i feia brou, gall dindi farcit de bolets, rap amb salsa verda. Ella tocava el piano, l'Esteve llegia un poema i el vell Miralpeix explicava algun conte en català als nets. A les festes, el vell Miralpeix era més alegre. «Nosaltres som un petit país», deia als nets. «L'heu d'estimar encara que us costi». El vell Miralpeix era un home callat que pagava el seu fill Joan quan era petit. El pagava si es distreia. Una vegada, en Joan va mirar pel forat del pany del dormitori del pare perquè hi sentia sorolls. I el va veure amb una dona, tots dos despullats. La dona estava lligada al llit i semblava que el pare li gratava l'esquena mentre hi anava a cavall i avançava i reculava. Els sorolls eren del llit que feia nyic-nyec, nyic-nyec. L'endemà en Joan ho va dir a la minyona, i la minyona ho devia dir al vell Miralpeix, i el vell va pegar en Joan molt fort. Però en Joan no va plorar gens, només pensava en la mare, que era morta. Quan en Joan va ser gran, va fugir de casa i se'n va anar a París. En Joan no creia en l'amor, i a París anava amb putes. Les lligava al llit i les muntava com si hi anés a cavall. Però no s'excitava, ho intentava però no podia. En Joan creia que la dona que estimaria seria com la mare morta, com un ombra d'amor. Quan va conèixer la Judit, tan blanca, la va veure com si fos una ànima, un esperit, i se'n va enamorar. Ja vell, en Joan recordava sovint el seu passat, mentre pujava l'escala del pis de l'Eixample, cada dia més a poc, perquè s'ofegava. Un dia, quan va arribar al replà, va trobar l'Encarna que l'esperava a la porta. «Corri, corri!», li va dir ella, «que la senyora s'està morint!». Cinquena part. Noves joventuts. Una pel·lícula molt bruta. Era divendres al matí i la Sílvia havia anat al gimnàs. Havia de fer un gran esforç per aprimar-se, perquè allò que més li agradava del món era menjar dolços. Estava desesperada. S'havia engreixat 5 centímetres de cintura. Al vestidor del gimnàs, la Sílvia va trobar-hi les amigues i, animades, van començar a parlar dels marits. «Sabeu que en Lluís troba que m'he engreixat molt?», va dir la Sílvia.
«Noia, no n'hi ha per tant», va dir una. «El meu home voldria fer l'amor tot hora», va dir l'altra. «Sort que prenc pastilles per no quedar-me embarassada». «A mi no em faria res tenir un altre fill», va dir la Sílvia. «Però no hi ha manera. I en Màrius ja té 17 anys». «Noies, recordeu que demà ens trobem totes a cala Sílvia». Unes quantes se'n van anar a fer gimnàstica i la Sílvia i la Merche van anar a la sauna. Mentre suaven, la Sílvia mirava el cos de l'amiga, amb els pits caiguts perquè havia tingut 4 fills. «Saps? He anat a Perpinyà amb en Lluís a veure El último tango en París al cinema», va dir la Sílvia. I els ulls de la Merche van brillar. «Els protagonistes fan de tot i de tota manera, drets per terra, per davant i per darrere», va continuar la Sílvia. «Doncs sí que és forta», va dir la Merche. «I surt en Marlon Brando, no?» «Sí, però està molt envellit», va dir la Sílvia. «I és una pel·lícula molt bruta». «Però quines porqueries fan?», va preguntar la Merche. «Doncs hi ha una escena molt porca», va fer la Sílvia. «Resulta que ell està menjant pa amb mantega. Ve ella, discuteixen, i ell la llança per terra i la maltracta i se li posa al damunt i entra per darrere. I com que li costa, li posa mantega al cul i la noia plora i crida. Però ell s'ha tornat un animal i no li fa cas i hi entra». «Ui, quin mal!», va dir la Merche. «I tant!», va fer la Sílvia. Després del gimnàs, la Sílvia es va trobar amb la Natàlia al Samoa, un bar del Passeig de Gràcia, i van seure en una de les taules de fora. «Només puc prendre un te amb llimona», va dir la Sílvia, que no parava d'enraonar criticant la gent que passava. Tot d'una, la Sílvia es va posar seriosa i va preguntar a la Natàlia per què havia tornat. «No ho sé», va dir la Natàlia. «Aquí les coses van com sempre», va dir la Sílvia. «Però jo em faig vella d'una manera diferent de tu. Jo em faig vella sense haver viscut». «Saps, a vegades em sembla que en Lluís és el meu pare. Em sembla que m'ha de renyar d'alguna malifeta, sobretot quan fem l'amor. En Lluís no m'ha estimat mai». «Tu sí que ets forta. Tu has fet el que has volgut. Per què te'n vas anar?» «No ho saps?», va fer la Natàlia. «Ah, sí, per l'avortament». «Quina por que vaig passar», va dir la Sílvia. «Per això vas telefonar i vas dir-li a en Lluís, no?» «Què volies que fes?» «Necessitaves diners per la clínica i jo no en tenia». «Però sabies que ell ho diria al papà», va dir la Natàlia. «No m'imaginava que el teu pare no voldria saber res de tu ni que et voldria denunciar a la policia», va fer la Sílvia. «No m'hi va denunciar perquè va passar aquella desgràcia a l'hotel de Lloret que havia construït l'empresa d'ell i en Joan Claret. I van morir 5 homes cremats», va dir la Natàlia. «Ho vaig llegir al diari, a la clínica. El pare em va fer fàstic i vaig decidir fugir d'ell». «En Lluís diu que te'n vas anar per no ocupar-te de la teva mare. És veritat?» «En part, sí. No volia tancar-me al pis per una dona que semblava que ja no era viva», va contestar la Natàlia. «I no et feia pena la teva mare?» «No em preguntis això. M'he passat 12 anys intentant aprendre de nou les coses, incloses la llàstima, l'amor i el plaer. Volia oblidar-me de tot el que m'havien ensenyat de petita», va dir la Natàlia enfadada. «Per què vas avortar?», va fer la Sílvia. «No estava en condicions de tenir un fill». «Doncs jo en voldria un ara. En Màrius s'ha fet gran». La Natàlia va insistir. «Per què no em vas ajudar tu sola quan vaig avortar?» «Tenia por», va dir la Sílvia. «La maleïda por», va pensar la Natàlia. «La por d'aquella època». La Sílvia va parlar d'una altra cosa. «Fa vent. Diuen que aquest any la primavera vindrà tard. Tu, que has viatjat tant, deus pensar que tot el que dic són bestieses, oi?», va dir la Sílvia. «Saps on anem sovint amb en Lluís?» «A Perpinyà.
Fa poc hi vam anar per veure l'último tango. L'has vista? La Natàlia va dir que no, i la Sílvia va continuar. Vaig quedar molt sorpresa quan vaig veure que en Marlon Brando feia a la noia el mateix que en Lluís m'ha fet a mi des que ens vam casar. I tothom diu que és una marranada. En Lluís només li agrada fer-ho pel darrere, i jo em pensava que això passava en molts matrimonis. Però quan ho vaig veure a la pel·lícula, vaig sentir tant de fàstic. Per això no em quedo embarassada. Oi que hauria de tenir un amant? El casament. Era dissabte, i l'Encarna es casava a les 6 de la tarda. Com que la tia Patrícia tenia cagarines per culpa del vi, no hi podia anar. Com altres vegades, la nit anterior havia begut massa. En Lluís i la Sílvia havien d'anar a un sopar al club de tennis, i tampoc anaven al casament. Així, per part dels Miralpeix, només hi assistien la Natàlia i en Màrius. Al matí, l'Encarna es va fer pintar les ungles de verd, com les de l'actriu Liza Minnelli a la pel·lícula Cabaret. Un cop a casa, va fer una camamilla per la Patrícia i ella es va banyar a la banyera plena d'escuma. «M'estimarà en Jaume quan em vegi despullada?», va pensar. En Jaume era el nuvi. L'Encarna tenia les cames grasses i curtes, i tenia varius. I tenia els mugrons gairebé negres. L'Encarna va recordar quan era jove i tenia els pits bonics. En Jaume la volia des de feia 10 anys. Però ella no es decidia. Primer, perquè no volia deixar la senyora Judit, li feia pena. Després, pel senyor Joan, quan la senyora va morir. Però en Jaume era un bon home, de 50 anys i vidu, més o menys la mateixa edat de l'Encarna. Com que l'Encarna no sabia què fer, va escriure una carta al consultori sentimental d'Helena Francis, un programa que feien a la ràdio, i li va demanar consell. L'Helena Francis li va contestar que s'havia de casar com més aviat millor, i això la va fer decidir. La boda de l'Encarna i en Jaume va durar 10 minuts. La Natàlia i en Màrius van arribar tard a l'església i l'Encarna ja s'havia casat. Després, els nuvis es van fer fotos amb els parents i, al final de tot, també amb la Natàlia i en Màrius. L'Encarna estava ofesa perquè la Sílvia i en Lluís no havien anat a la seva boda. «Jo vaig cuidar el senyoret Lluís com si fos el meu fill i així m'ho paga», havia explicat al matí a la Patrícia, que l'abraçava amb llàgrimes als ulls perquè no podia anar al seu casament. El banquet de bodes se celebrava en un bar. L'Encarna i en Jaume seien al cap de taula. En Jaume era prim i duia americana i pantalons grisos. L'Encarna estava molt contenta amb el seu vestit, de mànigues bufades, faldilla ampla i escot amb puntes. Duia 3 capes de maquillatge i coloret als pòmuls. Els ulls molt pintats i els llavis vermells i en forma de cor. «Sembla un pallasso», va dir una convidada. «Diuen que s'ha gastat tots els estalvis amb aquest vestit», va contestar-li una altra. «No fa parella», va dir la primera. Van dur pa amb tomàquet i pollastre, patates fregides, olives i molta sangria. Tots eren andalusos, menys en Jaume i el seu oncle, que eren murcians, i la Natàlia i en Màrius. Les gerres de sangria passaven d'una mà a l'altra i la gent s'engrescava i cridava «Vivan los novios!», deien. En Jaume suava, tenia els cabells xops i posava ulls de gos perdut enmig de tant d'enrenou. Una dona cantava, un home tocava la guitarra i molts picaven de mans. La Natàlia es va acostar a en Màrius. «T'hi avorreixes? En què penses?», li va preguntar. «En res», va dir en Màrius. «Potser pensa en els poetes francesos.
No li agrada l'olor dels pobres, va pensar la Natàlia. I va recordar quan anava amb l'Emilio als barris obrers de la ciutat. Feien olor d'aire calent, olor de vi barat i d'alls, i hi havia humitat a les parets. Ella no s'hi havia acostumat mai. Encara no fa una setmana que he tornat i sembla que no hagi estat fora. Sembla que res hagi canviat, va pensar la Natàlia. Ara tots cridaven, que se besen! En Jaume va agafar l'Encarna i la va estrènyer fort. I li va fer un petó que va durar molta estona. Tanta estona que els altres van aturar les bromes i la gresca i s'ho van mirar en silenci. Tots miraven amb respecte com els nuvis es besaven. En acabat, tothom va aplaudir i va continuar el xivarri. I el fotògraf no parava de fer fotos. L'amor perdut. Aquell dissabte, el mateix dia que l'Encarna es casava, la Sílvia esperava les amigues a casa seva. Cada dissabte a la tarda arreglava el pis tant com podia perquè venien les tres amigues del col·legi, amb qui també anava al gimnàs. Aquell dissabte, les amigues venien amb els marits perquè feien un partit de futbol del Barça contra el Bilbao i els homes es trobarien allà per anar junts al camp de futbol. Les dones es quedarien a casa. La Sílvia va fer pastissets de crema al forn i al cap de poc van arribar les amigues amb els homes. Ells van prendre cafè i conyac i van fumar uns abans asseguts a les butaques del despatx, mentre al menjador les dones parlaven de cuina. La Merche explicava com conservar la carn, el brou. A l'hora del futbol, els homes se'n van anar. «Ara ja ens hem quedat soles!», va cridar la Sílvia. «Visca, treu els pastissets!», van cridar les altres. «Oi, que ets dolenta!», va dir la Merche de broma. «Has deixat els homes sense dolços!». «Agafo el xerès i el conyac, farem una festa!», va dir una. «Sí, avui ens hem d'entrompar!», va cridar la Merche. La Sílvia va posar els pastissets a la tauleta de vidre i totes quatre van començar a menjar. S'estaven agenollades i agafaven pastissets sense parar. I anaven buidant les ampolles de xerès i conyac. Al cap d'una mica, tenien les galtes vermelles com el foc. «Quina calor!», va dir la Sílvia, i es va treure el jersei. «Quina bona idea!», va dir la Merche. Es va treure la brusa i la faldilla i en pocs segons, totes quatre van quedar en calces i sostenidors. «Juguem al mut?», va proposar la Merche. Totes hi van estar d'acord. La Merche va començar a fer gestos sense parlar. S'havia agenollat i feia com si resés amb les mans juntes. Les altres havien d'endevinar quin personatge imitava. «Santa Eulàlia!», va cridar la Sílvia picant de mans. Reien molt i xisclaven i aplaudien. La Sílvia es va arronsar i també feia com si resés i, amb els dits, ensenyava que tenia pèls llargs al bigoti. «La Madre Rosario!», van dir les altres tres alhora. Era una monja japeruda del temps en què anaven a col·legi juntes. «Ara podríem representar l'escena del dia que les monges volien cremar les mans a la Sílvia», va dir una de les amigues amb els ulls brillants del xerès. La Sílvia es va queixar, però les altres tres se li van tirar a sobre i la van agafar. «Deixeu-me, deixeu-me!», cridava la Sílvia. «Sílvia Claret, cada dia vas més sucia», deia l'altra, imitant la madre superiora de l'escola. «Dile a tu mamá que si no te lava el uniforme, te quemaremos las manos». «Mi madre dice que me lavará el uniforme cuando le dé la gana», va fer la Sílvia. «Pues te vamos a quemar las manos», va fer l'amiga com si fos la monja. «No, no, mamá, papá, veniu!», cridava la Sílvia. Però les altres cridaven més
i arrossegaven la Sílvia cap al forn. Una li pegava la boca i la Sílvia, escabellada i suada, plorava. Se li havien trencat les vetes dels sostenidors i duia un pit en fora. Arrossegant la Sílvia, van trencar un cendrer de ceràmica. La Sílvia es va aferrar a les cortines i les va estripar. Quan van arribar a la cuina, la Merche les hi esperava i feia com si ventés el foc del forn. Llavors, una de les amigues, com si fos una altra monja, va dir: «Deje la niña madre. Ella no tiene la culpa de tener una madre tan mala. Ven, ven, ángel mío». I l'amiga va besar els llavis de la Sílvia, li va descordar els sostenidors estripats i li va acariciar els pits. «¿Y nosotras? ¿Y si viene el demonio?», va dir la Merche. I es va posar a fer de dimoni i feia una cara terrible. Escopia i descordava la roba interior a les altres. Tot d'una, la Merche es va aixecar i va dir: «Niñas, niñas, estáis pecando. Vamos a rezar». I totes quatre, escabellades i nues, van anar a la sala i es van agenollar. «Virgen santa, virgen pura», deien. Al cap d'un moment, es van estirar a terra, borratxes. La primera que es va aixecar va ser la Merche. Es va vestir i va anar al bany. I va marxar sense acomiadar-se. Les altres també van anar al bany, es van ajudar a vestir-se i van sortir de la cambra. Van dir un adéu fluixet a la Sílvia i van anar-se'n. La Sílvia va recordar que havien d'anar a sopar al club de tennis. Va anar al bany i va entrar a la dutxa. L'aigua era tan calenta que gairebé cremava. Enmig del fum del vapor, es va fregar el cos amb tanta força que li va quedar vermell i irritat. «Així, ben neta», es va dir. Joves. Ja era tard, la nit de dissabte, i la festa del casament de l'Encarna encara durava. La Natàlia i en Màrius se'n van anar, que encara no havia acabat. Els carrers i els arbres eren molls perquè havia plogut i queia aigua dels balcons. La Natàlia i en Màrius van caminar fins a la parada de l'autobús. En Màrius caminava amb les mans a les butxaques i les espatlles un xic arronsades. La Natàlia portava un conjunt de pana, pantalons i jaqueta. Duia una bossa verda semblant a les dels caçadors que anaven davant i endarrere a la marxa del seu pas. «Què t'ha semblat la boda de l'Encarna?», va preguntar la Natàlia al noi. En Màrius només va somriure una mica. L'autobús va arribar al cap de poc i hi van pujar. Durant el trajecte, en Màrius callava. «Per què no em portes a sentir música?», va dir-li la Natàlia. En Màrius no va contestar, però quan van baixar de l'autobús va dir: «Anirem per aquí», i la Natàlia el va seguir. Van agafar el metro i en van sortir a la plaça de l'Àngel. Van caminar pels carrers estrets, molls i foscos, a prop de l'església de Santa Maria del Mar. Només se sentien les gotes que queien dels balcons i algunes passes llunyanes. Aquest barri no ha canviat. Vell, amb poca llum, parets humides i balcons tancats, va pensar la Natàlia. «És com si hagués viscut en una altra època en aquest barri», va dir en Màrius. «El meu pare m'explicava que els pares de la seva mare, o sigui, els teus rebesavis, havien viscut tota la vida aquí», va dir la Natàlia. «Ho veus?», va fer en Màrius, com si ella li donés la raó. «Som de ple a la Barcelona dels nostres avantpassats», va dir la Natàlia. «Els qui van pensar que feien una ciutat gran, una ciutat important». Tots dos van riure. Van arribar a uns antics magatzems de teixit i hi van entrar. A dins hi havia una sala tota plena de taules de bar i butaques i molta gent.
nois i noies molt joves que fumaven i escoltaven un noi que tocava la guitarra. Anaven vestits amb faldilles llargues, botes de pell girada, mocadors de colors, texans sense vora, armilles d'antics vestits de senyor. La Natàlia s'ho va mirar com si ella no en formés part. Tenia la sensació que havia fet tard per ser com els joves. Un xicot que havia tingut feia anys li havia dit: «Tot t'ho mires com un espectacle». Potser per això havia triat la fotografia. Volia captar imatges i aturar el temps que passava sense remei. La Natàlia i en Màrius van seure en un racó fosc, davant d'una taula. Miraven el noi de la guitarra. «És un gran músic», va dir en Màrius. «Es diu Toti Soler». Va arribar un cambrer i la Natàlia va demanar un vodka amb taronja i en Màrius un vas de vi. Un noi ros que duia el cabell llarg com un patge i una noia amb unes arracades llargues, amics d'en Màrius, van aparèixer i van seure amb ells. El noi va mirar la Natàlia. «Qui és?», va preguntar a en Màrius. La Natàlia parlava amb la noia, que li explicava mitja vida. «És la meva tia», va dir en Màrius al noi. «El meu pare diu que la meva tia va fugir de casa fa anys, però que ha fracassat en tot perquè no sap què vol. A mi em fa l'efecte que viu en una altra galàxia. No és com la Roser. Amb la Roser llegim els poetes francesos i encara que sigui divorciada, tingui 40 anys i 4 fills, sembla jove. La Roser fa l'amor meravellosament. Té l'esquena fina com la seda. No em cansaria mai de cardar amb ella. Va deixar el marit i ara viu i no es pregunta per què. La meva tia ho jutja tot». «Doncs la teva tia té un aspecte agradable», va dir el noi. «I no em sembla vella. Va vestida com nosaltres. Va, per què no veniu a casa?» Es van aixecar i van anar cap a casa del noi. Fàstic. El noi ros els va dur a casa seva, al mateix barri. La noia de les arracades llargues també hi va anar. Era un pis gran, amb sostre blanc i sense mobles. En una habitació hi havia una estufa de butà, un matalàs prim i una estora a terra. A les parets, clavats amb xinxetes, hi havia un pòster de Jimi Hendrix, un músic americà, i un de Janis Joplin, una cantant de rock d'esperit rebel. «Vius amb en Màrius, tu?», va dir la noia a la Natàlia. «No, acabo de venir d'Anglaterra i visc amb una tia àvia d'en Màrius», va dir la Natàlia. «Anglaterra, el país de la música i la llibertat», va dir la noia. «M'agradaria tant anar-hi, però el pare no em donarà permís per fer-me el passaport». La Natàlia se la va mirar de prop i es va adonar que era més nena del que li havia semblat al bar. El noi ros va portar gots i una ampolla de conyac. En Màrius es va estirar el matalàs prim i els altres es van acostar a l'estufa. El noi ros posava música i la noia explicava històries de la seva família. «Com m'agraden els Rolling Stones», va dir la noia seguint el ritme de la música amb el cap i el cos. La música era molt alta. Entre el conyac i la sangria que havia begut a la boda de l'Encarna, la Natàlia notava que el cap li pesava. Va mirar en Màrius i li va semblar trist. «Vols que ens n'anem?», li va dir. «Com vulguis», va dir en Màrius. «Que no voleu un porro?», va dir el noi ros. En Màrius va dir que no en volia, però encara s'hi van estar una llarga estona bevent i escoltant música. La noia deia que li agradaria tenir un fill i parlava de quan havien viscut junts amb el noi ros i eren tan feliços. Tot d'una, en Màrius es va aixecar i va dir que se n'anava, que estava fart de sentir les ximpleries que explicava la noia. La Natàlia el va seguir. A fora ja clarejava. Tots dos van caminar fins a la plaça Palau
i allà es van asseure en un banc. Tot d'una, en Màrius va començar a plorar. «Què et passa? Per què plores?» li va dir la Natàlia. En Màrius va tombar la cara. «Deixa'm», va dir. «Si vols, me'n vaig», va fer la Natàlia. «No te'n vagis, queda't», va dir en Màrius. Van estar-se una estona sense dir-se res. En Màrius no era feliç enlloc, ni amb els amics del bar a la vella fàbrica de teixit, ni amb els que llegien poetes francesos, ni a casa ni a l'institut. En realitat, estava cansat d'acariciar-se cada nit, tot sol. Volia fer l'amor. Si els amics ho saben, tots se'n riuran, pensava. Era una vergonya grossa. Entre els que llegien poesia, n'hi havia un de molt decidit. Si arribava a saber que no ho havia fet mai, li diria: «No em diguis que encara ets verge, xaval!» I després riuria i se n'aniria amb la Roser. Per això a en Màrius li agradava tant anar amb moto. Quan corria, creia que sí que era feliç. L'aire a la cara li feia oblidar tot. Era com si estigués a punt de volar. Volar! En Màrius i la Natàlia es van aixecar del banc i van caminar en direcció a la Rambla. «He tornat amb ganes de comprendre», es deia la Natàlia, «i no entenc gaire cosa». Una vegada que vaig prendre xix, em pensava que aquest carrer era un túnel molt llarg, va dir en Màrius quan passaven per la Via Laietana. «Per què no has volgut fumar el porro abans?», va preguntar la Natàlia. «Perquè no sabia què en pensaries». «Escolta, com em veus, tu?», va fer la Natàlia. «No ho sé. Tens la mateixa edat que la mare. La mare tot el dia es queixa i el pare és un cínic. Aviat me n'aniré ben lluny, faré com tu. No m'agrada aquesta ciutat». «A mi tampoc no m'agradava, però a fora he comprès que és com si portéssim la ciutat a dintre», va dir la Natàlia. «Aquest país em fa fàstic», va dir en Màrius. «A mi també me'n feia i he tornat. Un dia vaig descobrir que no em feia fàstic el país, sinó que em feien fàstic els qui em voltaven. I també tenia fàstic de mi mateixa. I saps per què? Perquè no pensava que mai pogués arribar al temps de les cireres». «Què és el temps de les cireres?», va fer en Màrius. La Natàlia li ho va explicar i van enraonar molta estona. La nit va desaparèixer del tot i encara caminaven. Ara en Màrius parlava molt, com si ells dos es coneguessin de sempre. «Vaig sentir molt de fàstic quan van matar en Puig Antic», va dir en Màrius, «tant de fàstic com quan va passar allò de l'avi». La Natàlia es va aturar. «Què de l'avi?», va preguntar. «No te n'han dit res els pares?», va fer en Màrius. «L'avi és el manicomi. El papà li va tancar l'any passat». Van estar-se una estona sense dir res, caminant, i van arribar a la Rambla. Es van dir adéu a la Font de Canaletes. Es van mirar un instant i la Natàlia el va besar com feia temps que no besava ningú. Després es van separar. Quan la Natàlia va arribar a ca la tia Patrícia, va anar a la cambra de bany. Es va mirar al mirall i es va passar la llengua pels llavis. Es va despullar i es va acariciar el sexe. Els ulls li brillaven. El plaer va durar una estona molt curta. Va recollir la roba de terra i se'n va anar a dormir. «Dilluns veuré en Lluís», va pensar. «Vull saber què ha passat amb el papà». Va tancar els ulls i, adormida, va somiar una altra vegada que l'aranya peluda l'abraçava. Sisena part. Només somnis. Manicomi. Dilluns al matí, la Natàlia va telefonar en Lluís. «T'he de veure», li va dir. «És urgent». En Lluís la va citar en un bar.
Arriba la Natàlia i comencen els problemes, va pensar. Quan en Lluís va arribar al bar, la Natàlia li esperava. Què n'has fet del pare? Va preguntar la Natàlia impacient. M'han dit que l'has tancat al manicomi. Qui t'ho ha dit, això? Va fer en Lluís. No n'has de fer res. Només vull saber si és veritat. No és un manicomi. El pare és en una clínica de pagament molt ben atès, amb una infermera per ell sol. És clar, ara dels manicomis se'n diuen clíniques mentals. Mira, nena, el pare s'ha fet vell. Té una forta depressió i pot ser que es torni violent, va fer en Lluís. Vols dir-me on puc trobar el pare? Va dir la Natàlia. No li has pas escrit en 12 anys i ara et preocupes per ell? Va contestar en Lluís. Però al final li va dir a quin manicomi era en Joan Miralpeix. Per què no m'escrivies? Va dir la Natàlia. Havia d'anar de pressa. Des que va morir la mare, que el pare feia moltes coses rares, va dir en Lluís. Primer va plorar molt i anava cada dia al cementiri. Hi havia passat allò de l'hotel de Lloret. Els van detenir, a ell i en Joan Claret. Però en Claret és un home important i els van deixar anar al cap de 3 dies. Com a arquitecte, el pare ja no valia res. Havia construït l'hotel de Lloret massa de pressa perquè estigués a punt per la temporada turística. Van fer servir materials dolents i al soterrani hi van deixar pintures i combustible que es podia encendre. No hi havia finestres al soterrani. L'hotel es va incendiar i hi van morir 5 persones del servei. Tot això va afectar molt el pare, va continuar en Lluís. Ell se'n sentia culpable. Ja no va construir més, a diferència d'en Claret, que va continuar construint hotels. Quan la mamà va morir, el pare es tancava a l'habitació i el sentíem que parlava sol. No volia obrir. Un dia que es va estar molta estona al lavabo, l'Encarna va entrar a l'habitació. Al llit, a la banda on dormia la mamà, hi havia una nina. Era una nina molt grossa, sense ulls ni mans. La mateixa nina que la mamà tenia a la falda i que acaronava el dia que va morir, asseguda a la galeria. L'Encarna estava molt nerviosa. Li vam dir que tingués paciència i li vam apujar el sou. Però després el papà sortia i tornava carregat de paquets. Un dia va dur molta roba interior de senyora i la va posar a les vitrines dels fetitxes de la mamà. I tenia unes mitges de seda damunt d'una butaca. No ens volia parlar i l'Encarna ens va venir a veure i va dir que el pare s'havia tornat boig. Vam portar el pare a casa i l'Encarna va anar a ca la tia Patrícia. Però va ser pitjor. El pare no menjava. Deia que el volíem enverinar. Anava brut i mal vestit i a les nits cridava «Judit, Judit!». «Es devia trobar molt sol», va dir la Natàlia. «Potser sí», va dir en Lluís. «Però a casa la convivència era molt difícil. Es va acabar la tranquil·litat. I deia que els veïns l'insultaven a través de les parets. Un dia el vaig trobar que es masturbava amb la nina al costat. Va ser molt trist. A més, el papà tenia molts diners al banc. Jo en necessitava per ampliar l'estudi d'arquitecte i m'empipava molt veure que ell gastava en ximpleries. I encara més, el pare no volia vendre la masia de Gualba i ens n'oferien molts diners per fer-hi una urbanització. Estava molt malalt. No vam tenir altre remei que incapacitar-lo i dur-lo a un sanatori. La Natàlia estava molt enfadada. Tenia els ulls ben vermells. Tu el que volies eren els diners del papà, va dir. Jo també he perdut en tot això, va contestar en Lluís. I no em refereixo als diners. Vaig perdre molt en veure la mamà malalta i el papà tancat en ell mateix. Mai van reconèixer els meus èxits, només vivien l'un per l'altre. La meva vida no és la glòria, Natàlia. Sempre he hagut de pagar el que tu has obtingut fàcilment. Abans de casar-me, havia de pagar una puta. I la Sílvia és la meva dona perquè em necessita. I en Màrius?
va fer la Natàlia. En Màrius és un producte de la Sílvia. Sé que m'estima poc. Ho té tot i no s'adona que ho té. Vol saber una cosa? Ell és l'única persona d'aquest món que m'estimo. Però també he de pagar el seu afecte. L'any passat li vaig comprar una moto molt cara. Era el regal d'haver acabat el curs amb bones notes. I encara no me n'ha donat les gràcies. Crec que se'n vol anar de casa, va dir la Natàlia. Que ho faci. Veurem de què viu. Et penses que jo no m'esforço a guanyar diners sense fer cases i pisos mal fets com feia el pare? M'agradaria que la mare ho veiés. Que ho veiés ella, que no trobava res bé del que jo feia. Porto molts diners a casa, saps? I vols saber què hi trobo? Només males cares. Filla. El manicomi era un edifici immens, voltat de murs grisos, amb diversos pavellons i un parc al mig. La Natàlia hi va anar acompanyada d'un psiquiatre que treballava al manicomi. Era un conegut de l'amic de l'Emilio, aquell estudiant de medicina que li va passar una adreça quan ella volia avortar. El psiquiatre li mostrava les instal·lacions a la Natàlia. Abans de trobar-se amb el pare, ella es volia fer una idea d'on era i de com vivia. Aquí tots els malalts conviuen barrejats. I poca cosa hi podem fer, va dir el psiquiatre. Quan venim, fem psicoteràpia. Però després se n'ocupen els religiosos i els infermers. Ells controlen la vida i la mort de tota aquesta gent. El teu pare és dels qui paguen. L'atén un altre metge amb qui no parlo gaire. És un metge que tot ho arregla amb pastilles o electroxocs. I si el teu pare té una neurosi depressiva, les pastilles només la dormen. Van passar pel costat d'un quiosc. Poden llegir el que volen? Va preguntar la Natàlia. Les lectures són controlades, va dir el psiquiatre. Els més cultes van a la biblioteca, com el teu pare. Però el llibre que més abunda és el de religió. Al quiosc només hi ha revistes, cap diari. Els pacients no saben res del món exterior. I hi ha pacients que podrien ser fora, però o no tenen família o la família no se'n vol fer càrrec. Aquest és el cas del teu pare, no? Ara hi sóc jo i m'enduré el pare a casa, va dir la Natàlia. Faràs ben fet, va dir el psiquiatre. El teu pare serà més feliç a fora que a dins. Això és com la presó. Voldria que comprenguessis que la realitat que viu el malalt és diferent de la nostra i que sempre té un sentit. Cal fer un esforç per comprendre-la. El psiquiatre va acompanyar la Natàlia fins al pavelló dels que pagaven. Et deixo. Suposo que vols estar sol amb ell, va dir. Quan la Natàlia avançava pel passadís de parets blanques, sentia com si tingués el cos buit. Havien passat 12 anys. Com trobaria el seu pare? Avui, la Natàlia es veia capaç d'estimar-lo. Una infermera li va assenyalar la cambra. La Natàlia hi va entrar, i assegut en una cadira, hi va trobar un vell de mirada infantil que somreia. Natàlia, filla. El vell es va aixecar i la va abraçar. L'havia reconeguda. La nena és aquí, escabellada com sempre, va pensar en Joan Miralpeix. Quan la infermera li havia dit que tenia visita, ell ja s'ho havia imaginat. És la nena que ha tornat. I ara la tenia al davant, alta, amb els ulls de la Judit, que sempre miraven lluny. Van seure tots dos amb les mans agafades, sense dir res. La Natàlia va trobar el pare més gras, calb del tot. Les bosses de sota els ulls no eren tan profundes ni tan negres com abans. Potser perquè s'havia engreixat. El pare somreia i mirava la Natàlia. «Et trauré d'aquí», va dir la Natàlia. El vell parlava com una criatura,
Jo no he fet res lleig, Natàlia, t'ho prometo. Ells diuen que jo he fet coses lletges. I jo només feia el pecat d'Adam i Eva. Ara ja estic curat. Ara dormo amb la Judit, saps? Vindràs a viure amb mi, li va dir la Natàlia. Però ell no la sentia. Parlava com un nen. El pare em pega, però tinc la Judit que em defensa. Estem tan contents, la Judit i jo, de tornar a viure junts. La Natàlia se'n va anar plorant. Cada matí, en despertar-se, en Joan mira el peix, trigava una estona a obrir els ulls. A poc girava una mica el cap i mirava la tauleta de nit. La fotografia encara hi era. Tota la cara se li transformava. Somreia, tranquil. Veia el retrat de la Judit a la tauleta, tota vestida de blanc, amb el cabell arrissat, un clavell vermell i la mirada llunyana. Cada nit, abans que no tanquessin els llums, passava la màniga del pijama per la fotografia i hi bufava per treure-hi la pols. Era com si el retrat li parlés. «Encara ets viu», li deia. Tenia por de morir a la nit, quan hi havia tant de silenci i tot era fosc. Tenia por de tancar els ulls i adormir-se, ara que podia dormir. Però ell no moriria mai, perquè tenia la Judit.